Molt bon dia, benvinguts. Deixa'm que jo l'agarre. Molt bon dia, benvinguts. Un any més, no? A la mitja marató Ciutat de Gandia. Són 26 les edicions que van a disputar-se, bueno, que es compleixen amb el dia d'avui. I avui José Vicenç i jo estarem avui així al peu del canó per a contar-les. Contarlos, tot el que passa en esta mitja marató i 10K Ciutat de Gandia, José. Molt bon dia. Bueno, més de 2.000 corredors, més de 2.000 atletes, un fum d'equips de tota la comunitat valenciana i de tot l'estat espanyol que han vingut a esta mitja marató ja tradicional, 26 d'edició i 10K, no hi ha que oblidar que també hi ha els participants de la 10K que se mesclen, que ixen simultàniament en aquesta gran cursa que per fi. I després de més d'un any i mig, estem així, quasi al voltant d'un any i mig, hem tornat després de la pandèmia i que bé, ho hem fet amb moltes ganes, un ambient increïble que hi ha en esta avinguda dels esports i que anem a narrar i a contar en directe a Telesafort durant tot el matí, Marc. Anem a estar així, exacte, començarem ja en qüestió d'uns 15 minutets, més o menys, començarà el que és ja les dues proves en si, la mitja marató i la 10K Ciutat de Gandia, i nosaltres estarem portant-los, els protagonistes, els organitzadors, els guanyadors i els no guanyadors. Bueno, parlaran tots avui en esta festa de l'esport, que avui és un dia molt especial. Molt especial per diversos motius. Com bé deia ell, es compleixen 26 edicions, però són 30 anys des que es va organitzar la primera mitja marató Ciutat de Gandia. Va ser el 17 de novembre del 91. 30 anys després d'aquella primera mitja marató. I avui, José, tenim algo especial i és que va passar, ok,
que van a... quines són les seues prediccions. Anem a parlar amb Vicent. Ell és un mític de les curses i tenim moltíssimes ganes de que ens contara com ha passat este any i mig, però per supost la seva tornada. Vicent, quan pugues, ens atens un momentet. Què tal? Bon dia. Bon dia. Bueno, què tal estàs? Un poc emocionat per veure la gent com estem altra volta, sí, ja disfrutant de les carreres, del que ens agrada a nosaltres, perquè hem passat un any i mig, pues, la veritat, un poquet. Encara que jo des del mes de juny que encara no para de fer carreres, saps? No, t'hem vist en les xarxes socials, eh? Bueno, però ja ha passat la pandèmia, ha passat tot i ara sí que és moment de tornar i de fer-ho a lo gran. Mira quin ambient tenim a l'Avinguda dels Esports. Gandies és un de les millors carreres que n'hi ha en la província, saps? I la Comunitat Valenciana m'atreveix a dir. Sí, sí, és una meravella. I la gent... És que jo, a voltes, quan vinc així, ja és... ja no fa mal res de tot, passen tot el dolor. A més, el recorregut és un recorregut molt, molt pla. Sí, sí, sí. I a més, la gent participant a tope. Així el Garbí ho organitza molt bé. I el que són, lo que és tot el recorregut, molt guapet, molt guapet. I molts espectadors, molta gent que ve de fora. Molt. Així és una carrera molt important així de la província. Molt bé, moltes gràcies, Vicent, i a tope. A vosaltres, ja si mos veiem pronte, eh? Ens veiem molt pronte. Gràcies. Ahí està un dels mítics. I anem a parlar amb la regidora d'esports de l'Ajuntament de Gandia, Lídia Morán. Què tal? Bon dia. Hola, molt bon dia. Bueno, per fi ha tornat, per fi. La mitja marató, com ha anat? El treball, la feina i el resultat. El Club Atletisme Cullera. El Club Atletisme Puig, que xafe. El Gio Llutxent. El restaurant del Quijote. Una maravilla l'ambient. Bueno, més de 2.000 participants. Moltes ganes, molt d'ambient per tota la ciutat. I és el que es busca, no? El que ja hi ha ambient, el que la gent vinga a veure o animar per tot el recorregut, per la platja. Un recorregut que s'ha modificat, però molt poquet, no? Sí, la veritat és que és un recorregut molt atractiu, que va des d'ací primer a la platja, per primera línia, façana marítima, és el canvi més significatiu, que creiem que és molt més atractiu per al corredor. Que ens acompanya també en tantes carreres, en tantes decisives, en tantes moments decisius. Ara sona per a tots vosaltres. I està tot ple de gent per a donar-li calor al corredor. Molt bé, Lídia, doncs ara a gaudir, a disfrutar i, per supost, que vinguin moltes més. Enhorabona. Gràcies a Lídia Morán des de l'Ajuntament de Gandia i com podem comprovar també des del Garbí, què tal? Com esteu? Molt bé, molt bé. Organització des del Garbí, des del Club de Córrer del Garbí, impecable. Molta feina, molt de treball, no? Sí, com tots els anys. Moltes hores, no, preparant. Pues tot un any preparant perquè avui disfruten els corredors. Com heu estat aquest temps sense córrer? Imagina que ara hi ha moltíssimes ganes, no? Sí, hem estat un any sense poder córrer i ara la gent s'ha agarrat amb més ganes. Imagina't quanta gent hi ha per tota l'Avinguda dels Esports, tot el món, pendents d'esta mitja marató. I no sols així, sinó per arreu de tota la ciutat, no? Sí, sí. Sí, la gent així també al carrer, anima els corredors i al final això és una festa. Molt bé, doncs ara a gaudir-la de tota la feina, ara a gaudir-la i a disfrutar. Pues sí, molt bé, gràcies. Moltes gràcies des del Club de Córrer el Garbí, per supost. I tenim més gent que està practicant, que està fent un poquet d'escalfament. Hola, Paula, què tal? Hola, aquí estamos un año más de prácticos. Vosotros no falláis nunca, ¿eh? No, nunca, nunca. Siempre estáis aquí al pie del cañón animando, sí. Desde Club el Córrer del Garbí y siempre estáis a tope. Sí, es lo que nos gusta, llevar a la gente al tiempo marcado de 2 horas, hacerlos disfrutar, animar y pasarlo bien. Bueno, estoy insistiendo en el ambientazo que hay aquí. Bueno, es impresionante, ¿verdad? El clima del día acompañado, la climatología acompañado, con lo cual, mejor imposible. Sí, la gente la verdad que tenía ganas después de la pandemia y todos teníamos ganas, así que hoy a disfrutar. Bueno, pero tú vas a correr hasta el... exacto, eso ya está bien, ¿eh? No, está muy bien, sí. Bueno, yo creo que te has cogido una pareja perfecta para correr, Picapiedra... ¿Y tú eres? Y Vilma, y Vilma. Vilma. Y más sorpresas que habrán luego. Bueno, lo veremos todo. Gracias, Paula. A vosotros. Bueno, ya se están preparando tres corredores así a esta mitja marató Ciutat de Gandia. Están escalfant, para comenzar.
realmente este, esta mitja marató. Anem a parlar amb més protagonistes. Víctor Soler, avui no corres. Avui no, l'any que ve, si això. Recolzant tots els eventos esportius que són multitudinaris i que donen economia a la ciutat. Sí, no sols és la vessant esportiva, que a més incideix en hàbits de vida saludables, sinó que a més en Gandia, que som una ciutat de serveis turística, esdeveniments com la mitja marató fan que molta gent de fora de la província, de la comunitat valenciana, vinga a Gandia, puga pernoctar, després se'n puga anar a dinar, i jo crec que conseguim la fórmula de l'èxit. El turisme, una ciutat saludable i amb economia falta. Supos que sí. Bueno, pues està ja a punt de començar. A veure si el proper any el veiem ahí a la 3 d'Eixida. L'any que ve de curt. Segur que sí. Gràcies, Víctor Soler. Anem a veure les imatges que hi ha en directe ara mateix d'esta Eixida, dels corredors que estan ahí en el punt d'Eixida preparats per a que comence esta 26 mitja marató. Ciutat de Gandia i 10K. I ahí està l'animació de Xavi Blasco, el speaker d'esta cursa, que està animant els corredors que estan ja ahí preparadíssims. Ahí està. La mitja marató, ja tot el món està més o menys posant-se a este punt d'eixida per a començar un trajecte que, recordem, ha sofrit una xicoteta modificació, però que és molt pla, és un recorregut molt, molt, molt fàcil de fer i que en un breu, en una mitja hora més o menys, coneixerem el guanyador de la 10K, perquè la 10K, recordem, és un circuit diferent a esta mitja marató, encara que eixen tots simultàniament d'esta vinguda dels esports. Estem en directe ara mateix a Telesafor, recorden també per streaming telesafor.com. Són les 9 de la nit i 27 minuts. Queden 3 minuts, apenas 3 minuts, per a que comence esta mitja marató. I tenim espectadors. Hola, què tal? Hola. ¿De dónde viene usted? Yo, de Orba, pero vivo aquí. Vives en Gandía, pero eres de Orba y imagino que has venido a animar, ¿no? Claro, animar. Mi marido también corre. Bueno, estáis todos puestos. En el Garbí. En el Garbí, bueno, claro, sois de casa. Aquí hay que tirar para y barrer para acá. Sí. Bueno, y bien, ¿no? La temperatura ideal. Así, hola, ¿qué tal? Muy buena, muy buen día. Muy buen día. De dónde es usted? De Sueca. De Sueca, en la Ribera Baixa. Bueno, imagine que así, animar a tope a todo el mundo de la Ribera. ¡Claro que sí! ¿Venís todos los años? No, es la primera vegada que venimos. Bueno, pues ahora animar muchísimo, ¿no? Animar, animar. El fill, el novio, el hombre. El germà. El teu germà. I el fill. El meu fill. Tot queda en família. Sí, i el mare. Tota la família de Sueca han vingut fins a la ciutat de Gandia per a veure esta mitja marató, que ja està a punt d'arrencar. Està a punt de començar. Els ànims estan a flor de pell. Imagina que tot el món està molt nerviós perquè després de tant de temps, per fi, per fi, vindran. Perquè avui anem a conquerir. A conquerir el sol. Està tot a punt de començar. Tot enllestit. I està a punt de començar esta 26 edició de la mitja marató Ciutat de Gandia. I 10K. Escolteu ara mateix el vostre cor, les vostres sensacions. I concentreu i visualitzeu. Ara veurem en directe la eixida dels 2.200 corredors que han vingut arreu de tot el món. Se corta.
Estem vivint en este mateix instant, en este mateix moment de la mitja marató Ciutat de Gandia. L'eixida acaba de donar lloc, està puntet a puntet de començar esta mitja marató, 26a edició de la mitja marató. Estem tenint un xicotet problema tècnic, estem intentant solucionar aquest problemeta perquè puguen gaudir tots i totes del que està passant en esta eixida de la mitja marató i 10K Ciutat de Gandia. És una festa el que volem viure avui amb tots vostès, amb tots vosaltres, perquè, sense dubte, la mitja marató siga la festa de tots i de totes, perquè un any més i sempre sàpiguen que esta festa del running, festa de l'atletisme, siga la de tots vostès. Bueno, recorden que avui estem en esta 26a edició de la mitja marató Ciutat de Gandia, a veure si aconseguim solucionar els problemetes que estem tenint. Mentre, sent de fons, m'imagino que podrà arribar-los a tots vostès, el soroll dels coets, no?, d'eixa traca d'eixida que des del Club de Córrer el Garbí, club organitzador, han preparat, han engestit per a fer la festa de la mitja marató millor, si cap, perquè ja saben que avui, este 14 de novembre, és, sense dubte, la festa del running. 26 edicions, es diu molt ràpid, eh? Però 26 edicions, a més, amb una efemèride que jo penso que és una efemèride curiosa i que s'ha de destacar. I és que, a pesar de ser la 26a edició, avui, en esta festa del running, s'acompleixen 30 anys des de que es fera la primera eixida, la primera mitja marató, a l'any 1991. En aquell moment va ser el moment en el que a Gandia es va viure per primera vegada la mitja marató Ciutat de Gandia. Una mitja marató que va sorgir, no?, una idea que va sorgir gràcies, entre altres persones, a Peter Clayhan, que era en aquell moment gerent de la Fundació Esportiva Municipal, el que ara coneguem bàsicament com el Servei d'Esports, és el mateix, o Gandia Esports, és aquesta marca esportiva de la Ciutat de Gandia, i que en aquell moment es deia la Fundació Esportiva Municipal i estava comandada per Peter Clayhan. Peter Clayhan, que venia d'haver estat organitzant la Marató de Rotterdam. Ell és holandès, com ja saben, i en Rotterdam, que a dia d'avui, a més, és una de les 6 millors maratons del món, just a Boston, Nova York, Berlín, Londres, etc. Bueno, pues en aquell moment, Peter Clayhan va pensar, i per què a Gandia, jo ara que soc gerent de la Fundació Esportiva, no fem una prova semblant? Una marató semblava massa gran per també el tamany, no?, de la ciutat de Gandia comparat a Rotterdam, i van dir, pues fem la meitat, mitja marató. 17 de novembre del 1991, al voltant de 300 persones, més o menys, es van enrolar en esta primera prova, que a més va ser tot un èxit, entre altres coses, perquè es va voler convidar també a les personalitats més importants de l'atletisme a nivell nacional. I en aquell moment, un dels clubs més importants d'Espanya era el Club Biquila de Madrid, i els millors atletes des del Club Biquila de Madrid se'ls va convidar per a que vingueren així a la mitja marató, aquella primera mitja marató de Gandia. Curiositat, pues que José María González va guanyar aquella prova, va fer, evidentment, perquè era la primera, el rècord de la prova, un rècord, recorden, 1991, que no es va tornar a superar fins al 2010, quan Luis Zitane va fer una marca, bueno, impressionant, una marca que consistia en 1 hora 5 minuts i 19 segons, i que i tenen imatges de la cursa, veiem a Vicente Esteve, bueno, pues una marca que es va tornar a recuperar en 2017, en 2018, perdó, quan Luis Zitane ell mateixa va posar el rècord que tenim ara mateix de la prova, 1 hora 4 minuts i 58 segons. Estan veient ara en imatges moments de la cursa, moments del running, no?, del que tots i totes tenien moltes ganes. I és que no hem d'oblidar, no?, que l'última mitja marató Ciutat de Gandia es va fer el 17 de novembre del 2019. Des d'aleshores no havíem viscut aquesta mitja marató, hem tingut que viure, ja saben, un any i mig d'estar, bueno, tranquil·lets, sense fer massa ressò, i avui
Hoy es el día escogido, este 14 de noviembre, yo creo que pasará entre otras cosas a la historia, por ser el día en el que, entre otras cosas, torna a viures después de la pandemia sanitaria esta mitja marató Ciutat de Gandia. 26 ediciones, recuerden, es diuen molt ràpid, pero de cumplir y de organizar es molt, molt complicado. 26 ediciones y la data más importante, ¿no? La curiosidad que más ganas tenían desde la organización de mencionar. Eso es 2.200, al voltant de 2.200 personas. Entre las personas que van a correr la 10K y las personas que van a correr la mitja marató Ciutat de Gandia. Están veient en imatges el moment, ¿no? Por ejemplo, están ahí corredores, en este caso de Ondara, corredores populares, también veient alguna samarreta por ahí al fons del Real de Gandia, del Club de Correr el Garbí, el club organizador, del Club Atletisme Saforteica. Bueno, son un fum de clubs. Ya no vaig a dir de toda la provincia, ya no vaig a dir de toda la comunidad valenciana, sino de todo el país, incluso corredores de fuera de España. Han vingut atletes de Alemania, han vingut atletes de Inglaterra, han vingut atletes de Portugal, de Brasil. Ahí, mire, justamente, y ahora comentaré el que estaba diciendo, el que estén viviendo ara mateixa es el canvi entre la 10K y veuen, ¿no? Si el cartel de Ida les veo claramente. Si seguís en reacte van a la mitja marató y los que van cap a la izquierda van a continuar fent la 10K Ciutat de Gandia. Los que estén veient ara son los valents que van a correr esos 21 kilómetros y 95 metros corresponent a la mitja marató. Y los de la 10K, bueno, han tirat cap a la izquierda, tirarán ya prácticamente cap al centro de Gandia. Ahora sí, en breus moments, desde la realización se pueden posar también quins son els recorreguts de esta mitja marató Ciutat de Gandia, porque, bueno, no veremos si el conseguimos trobar. Mientras tanto, anem mirant, bueno, estos corredores y corredores que están, los que veuen davant de vostès, son los de la mitja marató, a la izquierda están los de la 10K Ciutat de Gandia. Més o menys, los números son que los de la mitja marató son unos 1.500, ya tenemos así a la apuntadora, ahora les presentaré, 1.500 más o menos de la mitja marató y al voltant unos 600-700 de la 10K Ciutat de Gandia, para hacer esas prop de 2.200 personas que se han reunido hoy para vivir esta festa de la 26ª edición de la mitja marató Ciutat de Gandia. Ahora estem vivint un momento relaxat, no anem a negar-ho. Estem vivint un moment tranquil, perquè ara estan, bueno, estan tranquils nosaltres, que estem al set. Els corredors i corredores estan, bueno, aquests primers moments d'eufòria, de no saber massa bé si apretar, si no apretar, si tirar, si no tirar, si a veure, jo crec que puc apretar un poc més o no, i després moltes vegades es paga. Però per ara, jo crec que ara estan molt contents, es portaran, què portaran? No arriba un quilòmetre o més o menys? Sí, un quilòmetre i mig. Està amb nosaltres ja, esta setmana l'han nombrat com el Maldini de la mitja marató. El Maldini per què? Bueno, els que no estiguen posats al món futboler, Maldini és la persona que més sap del món, o almenys d'Espanya, de futbol. Pues es el equivalente de la mitja marató de Gandia. Ahí es David Millet, part també del Club de Correr el Garbí, de la organización. David, molt bon dia. Molt bon dia, Marc. Qué ganes teníem de que arribara el dia, eh? Sí, la veritat és que sí, i més encara després d'aquest any de pandèmia ha estat un poquet difícil, era inesperat, l'incertesa fins que passarà l'estiu ha estat un poc difícil, però realment hem vist una eixida espectacular i la gent ha respost d'una manera molt positiva. Home, respondre d'una manera positiva és tindre 2.200 persones apostant per un event esportiu quan, encara que la cosa s'ha relaxat un poc, però cert és que molta gent podria dir no, jo preferís quedar-me en casa perquè la cosa pot ser que vagi a més. No, la gent està apostant amb responsabilitat, que em sembla que és molt important de mencionar, no? Eixa responsabilitat, tots amb mascareta en eixa eixida fins al moment d'eixir en el que se la podien llevar i preparar, no? Eixa grandíssima eixida de la mitja marató Ciutat de Gandia i 10K. 2.200 persones, com es prepara un event per a tanta gent?
amb paciència, no? Sí, l'event es prepara durant molt de temps. És a dir, han estat moltes les reunions que han fet des de la directiva de la... Ui, disculpeu el retorn. Des de la directiva del Club de Córrer del Garbí, així com també des de la comissió que s'afitja en el moment d'organització de les nostres curses. Varen començar realment amb l'acabament de la cursa anterior, que fou la de l'any 2019. 17 de novembre del 2019, recorde perfectament. Correcte, a més, el dia del meu aniversari. fou l'acabament de la 25a edició de la mitja marató de Gandia, i a partir d'aquell moment se'n fa una avaluació de què ha eixit bé, què no ha eixit tan bé, en què es pot millorar, i comencen ja l'aportació d'idees per a la pròxima cursa. Pues, eixe any de feina, des d'eixe 17 de novembre del 2019, on es va fer eixa 25a edició de la mitja marató Ciutat de Gandia, ja va començar a organitzar-se, com bé dius, esta, i eixa feina avui es demostra i es veu amb eixa eixida espectacular, amb l'organització perfecta que estem podent observar en estos primers minuts. Ahí veuen gent amb la samarreta de la mitja marató d'esta edició. M'imagino que veurem alguna de les edicions anteriors, també sol passar, també, evidentment, les samarretes de cada club, de les escollides, no?, per cada atleta, per a córrer. I, com a data curiosa, sobre les dues samarretes que es podran veure avui, sobretot en aquesta fase final, la blanca, que per cert em sembla espectacular, i la samarreta blanca de la 10K Ciutat de Gandia, i això que estàvem veient de la 25a edició de la mitja marató Ciutat de Gandia, bueno, hi ha dues dades que jo crec que em semblen molt importants a comentar. Una, el caràcter sostenible de les samarretes, fetes amb material reciclable per intentar que la mitja marató, bueno, vagi millorant en tots els aspectes de la societat. Per una banda, la sostenibilitat. També amb els cotxes elèctrics que ha posat Volkswagen en Gandia Motors per a fer l'eixida i per a portar tot el recorregut. Cotxes elèctrics, samarretes reciclables, important, no? També ser part de la societat que es mou avui dia, no? Correcte. A banda d'això, també hem de tenir en compte totes aquelles accions que hem fet en favor del medi ambient. La samarreta blanca realment ha estat un homenatge al personal sanitari. Efectivament, i és la segona dada que volia donar-se. Però bé, sabem que al quilòmetre 1 hem habilitat uns contenidors per a que dipositen les mascaretes que han tirat en fer el primer quilòmetre. I després, en la línia d'arribada de meta, també el voluntari del club els donarà una nova mascareta per a que puguin estar protegits. La veritat és que, mira, les samarretes són fetes amb material reciclable, però també, si ens fem una ullada general, hem vist que és una empresa valenciana la que subministra les samarretes. Hem vist que la televisió de Gandia és la que fa la cobertura. L'empresa de cronometratge és una empresa també amb la seu amb Elx, que és Championship Levante. També la plataforma d'inscripcions també és valenciana. I ara, si fem una xicoteta ullada al patrocini de la cursa, veurem que tant l'animació com el patrocini són de quilòmetre zero. És a dir, és reduir aquesta petjada ecològica al màxim possible. És importantíssim, no?, formar part del que està vivint-se, de les necessitats de canvi de la nostra societat. Evidentment, el 1991, quan es va fer la primera mitja marató de Gandia, bueno, aquesta consciència per la sostenibilitat i el canvi climàtic no és el mateix, evidentment, que tenim a dia d'avui, i d'ahir que un club a l'avantguarda, no?, que estiga en el dia a dia de la societat de Gandia, de la Comunitat Valenciana i del món en general, bueno, pues tinga, estiga, no?, per la sostenibilitat, com bé estem dient. I m'agrada molt mencionar, bueno, estem veient que és una de les novetats de l'última edició, que es manté en aquesta part del recorregut que veuen a les seues pantalles, i esta avinguda del Grau, que començava, evidentment, on està el Casal Jove, en eixa rotonda del Casal Jove, i que s'adintren fins a la rotonda de la barca, que sol dir-se, no?, eixa rotonda de la barca de l'inici del Grau. Estem veient les imatges, en menys d'un minut ja veiem al fons quasi que la rotonda de la barca. Efectivament. La tenim ahir. Mira, ahir la tenen, efectivament. Ahir tenen la barqueta, esa, tradicional. Qui no ha estat ahir, qui no s'ha fet una foto en eixa barca? Bueno, pues, com deia, eixa part sostenible, però m'agrada molt també fer ressò, no?, d'eixa homenatge
a la família sanitària que feu en la samarreta blanca. Una samarreta blanca que repetís, me sembla d'aspecte espectacular, és una passada de samarreta. Des d'ací ja faig una crida a l'organització, a veure si me'n regalen una, però... Ho farem. No, però ara, en sèrio, aquest homenatge als sanitaris. Fa dos dies, no?, vam organitzar els Premis Grup Reu de Gandia, vam viure, vam celebrar aquests Premis Grup Reu de Gandia, que també se li donava el guardó a la medicina al personal sanitari de l'Hospital Francesc de Borja de Gandia. I avui també se fa aquest homenatge més que merescut a tots els sanitaris i sanitàries, als infermers i infermeres, als personals d'atenció primària, als ATS, als celadors, al personal de neteja dels hospitals, a qualsevol persona que estigui relacionada amb els hospitals i els centres d'atenció primària, sanitaris, etc. Bueno, que important és tot el que han fet durant aquest any i mig, el que fan sempre, però sobretot el que han fet aquest any i mig vivint en primera persona amb por, perquè tenen famílies, de poder ser contagiats, però sense llevar la mà, sense llevar la cara i donant sempre el millor d'ells mateixa per a viure aquesta pandèmia sanitària. Per a passar-la, esperem, per a passar-la, que... Estem ara en l'últim col·legi, esperem, d'aquesta pandèmia i que tot isca el millor possible i puguem, en breu, o per què no, en la mitja marató Ciutat de Gandia número 27, dir que ens oblidem i és una part de la història ja oblidada. Esperem que així no siga. Veuen en les seves pantalles, estan ja els corredors. Este, m'imagino, serà un dels primers grups. Ahir veuen al fons també aquest gran grup, no?, de corredors. Estan entrant... No recordo exactament el nom de... L'Avinguda de la Pau. L'Avinguda de la Pau, efectivament, l'Avinguda de la Pau. La mitja marató anirà per ací, va per el passeig marítim Neptú, que és un dels grans atractius també d'esta mitja marató, i ahí resideix la gran novetat d'esta temporada, d'esta edició 26. Anem a veure-ho en qüestió de... Vols que no ho diguem? De 20 segons. Vale, doncs no fem menció. Exacte, no fem menció. Anem a veure el final d'aquesta recta on desemboca. Intentarem ara veure si podem donar-nos quan arribi aquesta càmera a aquesta zona per veure una de les grans novetats. El que sí que podem dir és que aquesta novetat, no anem a dir que un poc forçosa, no?, per la situació d'obres de la ciutat de Gandia, però jo crec que pot ser inclús positiva a nivell turístic i visual, ara ho veurem, però, ja és a lo que vaig, ha provocat, no?, que, a pesar de que en l'última edició de la mitja marató s'homologara el recorregut, una homologació que, recorden, dura 7 anys i que s'havia d'homologar en l'edició número 25, bueno, pues ha provocat que en aquesta 26a edició es tinguera que tornar a homologar el recorregut, no? Molt bé, aleshores ja estem mirant-ho directament a les imatges. En lloc de trepitjar el que és l'endoquinat del passeig marítim Neptú, la gent, els corredors i les corredores, van a gaudir d'aquesta vista magnífica de la platja de Gandia. Estan al quilòmetre 4. Quilòmetre 4, ja, eh? Ja van entrar justet al costat del que és l'arena. Anem a veure, vam passar aquesta entrada al braç del port, ja van acostar-se a l'arena i van a fer tota la primera línia de platja en el nou circuit, que, com bé dius, Marc, s'ha homologat i hem de donar les gràcies a la Federació d'Atletisme de la Comunitat Valenciana i a la Real Federació d'Atletisme d'Espanya perquè ens han fet aquest gran favor de vindre amb hores intempestives per a rehomologar un circuit que només ha tingut una edició. Aleshores, ja ho veiem que ho han fet en dues setmanes i des de l'organització els donem les gràcies perquè la professionalitat d'aquesta gent, del comitè de jutges, és... està més que vista, ho podem veure ara mateix. Mira, la veritat que aquesta imatge jo crec que és espectacular per als corredors. Si hi ha un atractiu clar per a córrer aquesta mitja marató Ciutat de Gandia, a part d'eixir en telesafor, és, evidentment, aquesta primera línia de la platja. Jo crec que qualsevol corredor, el pots córrer la mitja marató Rock and Roll de Madrid, que segurament estiga molt guai, que tinga aquests punts també molt atractius. Podràs córrer, possiblement, la de Rotterdam, que fem menció abans, la de Berlín, Nova York, Boston, són carreres molt reconegudes, maratons impressionants, però córrer a voreta, arena, que quasi pots, si t'apeteix i no mires el temps, aixinollar-te i agarrar un grapaet d'arena, si t'apetira podries fer-ho. Mira, córrer per eixa zona jo crec que és un dels grandíssims atractius d'esta mitja marató de Gandia.
I és una de les coses per les que 2.200 persones en aquesta edició han apostat per estar així amb nosaltres. I confien, perquè l'organització ja porta molts anys, ja tenim prou experiència, tot i que cometem errades, és normal. Evidentment. Però ahir estava parlant, és molt curiós, amb dues persones de Cuenca, una d'elles fou la guanyadora del Full I Can d'ací de Gandia, però no pot córrer per prescripció mèdica. Tanmateix, la seva parella sí que corria. Quan es vaig explicar un poquet el recorregut i van dir que anaven al costat de l'arena, realment les cares d'emoció es veia que la gent de Cuenca no té a l'abast aquesta imatge tan meravellosa. I estem mirant el grup que va amb els pràctics. Vegem els pràctics, que en aquest cas són... És la bandereta aquesta que es veu ahí davant, no? Sí, deuen de ser els pràctics d'una hora 45. Crec que no la veig massa bé, o dues hores... És la de 1.30, és l'hora de 1.30, eixa banderola, no? Eixa pràctic que es diu. A mi m'ha cridat molt l'atenció de dir el de les dues hores. No sé si l'has vist. Que anava disfressat de Pedro Picapiedra. Sí, les dues persones, que són Alejandro Garena i Vilma, efectivament. Que van de Pedro i Vilma. Són dues persones que sempre animen moltíssim la cursa i que és un segell de garantia comptar amb elles, perquè sabem que van a fer-ho perfecte. Estan ahí fent la curva, no? Sí, per evitar una marquesina que veiem en aquesta primera línia de platja. Aquesta és una xicoteta S, però estan passant-la molt bé els i les corredores. Efectivament. I, bueno, hi ha, evidentment, no? si tu fas una xicoteta pujadeta per anar a la primera línia, a este passeig, no? De la primera línia de la platja, evidentment, has de fer la baixada. I jo crec que és important, no? Bueno, pues anar amb compte en estos casos. Bueno, portem al voltant, jo crec que d'uns 20 minuts de carrera, no sé si porta el rellotge exactament a hora, però més o menys, sí, mira, el cronòmetre està davant, 21 minuts de carrera, així que sí, m'he posat el rellotge esta matí a hora. Molt bé, està molt bé. Està molt bé, és... La coordinació de la meva mà funciona per ara bé, i al voltant, no crec que tardem molt en veure els primers corredors de la 10K Ciutat de Gandia passar per ací. Jo crec que els primers 35 minutets, no?, més o menys faran... Sí, pot ser 35 minuts, pot ser arribar els... o les primeres. Exacte. Hem de recordar, no?, i hem fet menció dalt que avui tenim, entre els corredors de la mitja marató Ciutat de Gandia, els dos màxims guardonats, per dir-ho d'alguna forma, els dos màxims guanyadors de la mitja marató. A la persona que més vegades ha guanyat la mitja marató de Gandia del món, vull dir, com a persona, que és Carmen Sara Ferrer, del club Dorsal de Àneu de Pego, que vam parlar amb ella l'altre dia també en Ser Deportivos Gandia, i ella està inscrita, està corregint ara també esta mitja marató Ciutat de Gandia. Ella ha guanyat la mitja marató està en 7 ocasions, que es diu pronte, però té la marinera. La primera la va guanyar en el 97 i l'última la va guanyar en 2008. Però el millor de tot de Carmen Sala és que fa una setmana va guanyar la mitja marató de Pinoso. De Pinoso, sí. Vull dir, la primera mitja marató de Gandia, que ja en tindria alguna segurament d'altre lloc darrere, en el 97, i en 2021 continua guanyant mitges maratons. Això és impressionant. És una bestiesa. És una dona molt disciplinada, és una dona que entrena moltíssim. Ella és molt seriosa quan està corrent i realment quan passa per la línia de meta és quan veus la seva expressió d'alegria, perquè és molt disciplinada, ella posa un ritme, va augmentant i bé, ja m'agradaria a mi continuar. 24 anys de diferència, eh? Amb 24 anys continuar guanyant molt. 24 anys de diferència, posem-nos. No sé, la veritat que no sé quina edat té ara mateix a Carmen Sala. No tinc ni idea, però per càlculs lògic passarà o s'arrimarà a la cinquantena. Sí, més o menys, em sembla que són de la mateixa categoria, deu de ser a partir de 50 anys. Sí, més o menys 50 anys tindrà. 50 anys, i que en els últims 24, que potser és algun mes, estem parlant dels datos que tenim de la mitja marató de Gandia, però que en els últims 24 anys hagis estat any rere any guanyant o optant a guanyar, o sigui, sent de les candidates a guanyar una mitja marató, bueno, és impressionant l'esforç, perquè, clar, tu pots, un corredor té, bueno, pues això, 5, 10 anys de plenitud física, on si te prepares bé, pues és més fàcil, però que de 24 anys després continues tenint opció de guanyar, bueno, té que ser impressionant. Això és Carmen Sala, en xiques, 7 vegades campiona de la mitja marató Ciutat de Gandia, i en xics, Hassan Auchar,
que es 5 vegades campió de la mitja marató Ciutat de Gandia, les va guanyar del 2014 al 2017 consecutives. Després va eixir Zitane i va dir, espera, testa la guanyé jo, faig el rècord i me'n vaig. I efectivament va ser aixina. En 2018 Zitane va fer el rècord de la prova en 1:44:58 i va dir, bueno, ja tinc el rècord, ja me dona igual. I en 2019 Hassan Auchard va tornar a guanyar. I veurem què passa avui. És d'un dels candidats, evidentment. Sí, sí. Anem a veure. Estem parlant, així com de Carmen Sala, em dic que és una persona molt disciplinada, molt segura, molt treballadora, perquè realment això s'ha d'entrenar moltíssim i entrenar amb un pla d'entrenament molt bo, sí. Seguir uns consells de nutricionistes, és a dir, és molta feina ahí darrere. Hem de dir que Carmen Sala, si és cert que guanya 7 vegades, la resta de vegades sí. També ha estat en el podi. No, pot ser, no ha estat la primera, però sí que ha estat la segona sí. O la tercera. En el cas de Hassan, Hassan és absolutament un corredor amb unes facultats per a l'atletisme en ruta que són excepcionals. També és una persona absolutament disciplinada i ell sap molt bé en quin ritme ha de córrer. Ho ha fet en moltes curses, perquè no només ha guanyat la mitja marató de Gandia, sinó que n'ha guanyat moltíssimes a nivell de València, a nivell de fora de València, a nivell de Madrid, Barcelona. És un corredor que ho disputa tot. La veritat que els que hem fet un poc de running alguna vegada en la nostra vida, jo menys, tu molt més, evidentment, David, però el que és evident és que mantindre un esforç, una disciplina, no? una esforç mental, no? També, perquè estem parlant de persones que dia rere dia ploga, faça fred, faça calor, faça un vent de por, dona igual, ixen a córrer, fan els seus exercicis també de força, perquè ja no sols és eixir a córrer, correcte. O fer sèries, o fer fàrlec, o vindre a pista, o no sols és això, sinó que també has de fer eixa part de força, que moltes vegades no agrada molt als runners, no? És la part moltes vegades oblidada, però molt important també anar al gimnàs, fer aquests exercicis amb peses de força, també molt importants per a, si vols estar en l'elit del món de l'atletisme, i dia rere dia estar al peu del canó i segurament trobar-te mal i eixir a córrer, estar en el llit i eixir a córrer, perdre temps per estar amb els teus fills, per eixir a córrer amb la teva parella. Bueno, això és el que precisament fa que avui Hassan siga el gran candidat i no ho siga qualsevol altre. Correcte, correcte. Sí, és la disciplina de la qual estàvem parlant. I aquesta gent és molt disciplinada, segueix un pla d'entrenament, no se'l bota de cap manera, i ho has comentat, los set que tenim, els runners, sobretot els runners populars, los set són els exercicis de força, de flexibilitat, sí. Que no ens agrada i es fem quan ja estem a punt de tindre una lesió. Correm per ahir, no hi ha cap problema, correm 10, 5, 20, 30, 40, 50 quilòmetres, però realment estirar després d'una cursa a molts corredors populars no ens agrada i ens costa molt. Tanmateix, el que està guanyant sí que fan tots els entrenaments complets i amb una disciplina fantàstica, que m'agradaria tindre-la. Força de voluntat es diu, que ja el dic jo, que a mi em falta un poquet. I a mi també, ho he de confessar, ho he de confessar. Però, a mi també me'n falta. I quan m'haig de fer, diuen que pitjor és este tema. Bueno, ja veurem. El tema, bueno, que avui estem vivint esta grandíssima prova. Hi ha una cosa que a mi, perquè s'ha mencionat, no?, la possibilitat, jo ho he sentit en algun roglet, no?, de runners, la possibilitat de fer una mitja marató en Gandia, a lo millor alternativa a esta o no, en que la meta o l'eixida i la meta pogueren estar a la platja en un moment de més recepció turística, no?, amb més persones, pues, a lo millor el mes de juny o el mes de maig, que hi ha més gent, o el mes de setembre, però jo sóc, he de dir, i això ja és opinió personal, sóc defensor complet i total d'una mitja marató el mes de novembre. En aquestes temperatures que tenim a Gandia en el mes de novembre, jo puc estar avui en una manegueta fina i tranquil·lament parat així a la sombra i no passant fred, però sobretot, ja és el punt extra, fent l'arribada meta que tenen davant de vostès en les seues pantalles. Jo he sigut corredor d'esta mitja marató en dues ocasions. I sobretot la primera que vaig fer, la segona al final ja coneixes, tens experiència i ja t'ho esperes. Però la primera vegada que vaig fer la mitja marató de Gandia, he de dir que em va caure la llagrimeta quan vens per l'avinguda dels esports en direcció contrària al tràfic, passes la primera meta
que no és meta, que és l'eixida, que, el penses, dius, ah, no, ja ha acabat, no, no, encara no ha acabat, el quedaran uns 500 metres encara per córrer, baixes la, baixadeta esta del Gregori Mayans, i ahí ja entres a la pista d'atletisme, en un fervor de gent impressionant, a més jo era dels últims, per tant, això estava barrotat de gent, entres en un fervor de gent impressionant, tots jalejant, no? Animant-te, aplaudint, xillant, silbant, no? Xiulant, entres, un rebombori enmig de la zona de la gespa on estan tots els que ja han finalitzat la carrera. Fas aquesta primera corba, estàs nerviós, estàs veient la meta al fons i de repente el poses en els últims 100 metres, en els 100 metres rectes llisos d'esta pista d'atletisme, xafant este taronja roig tradicional de la pista d'atletisme. Estic contant-lo com si estiguera vivint-lo en primera persona. I entres en esta zona que veuen vostès, esta catifa blava tradicional i... Mira, se me posa la pell de gallina sols de recordar-ho, eh? És impressionant el que es viu en esta mitja marató, este final de la mitja marató de Gandia, però, ja el dic, llagrimeta se me va caure la primera vegada que la vaig creuar. Sí. És impressionant el que es viu en esta, i jo, personalment, no ho canviaria, t'ho puc assegurar, per un final de meta en primera línia de platja. Jo, personalment, no el canviaria. Hi ha pros i contres, hi ha pros i contres. El més cert és que l'entrada aquesta és espectacular, molt poques curses de la Cultura Valenciana poden gaudir dels servicis que tenim ací, mentre que potser a la platja no tenim els mateixos servicis. Ací hi ha pàrquing, hi ha dutxes, hi ha molts servicis que en un altre lloc no podien donar. De tota manera, es pot valorar. Perdona, David, perdona que el talli, perquè ja tenim dins de la pista d'atletisme el que serà segur, perquè no té ningú darrere, guanyador de la 10K Ciutat de Gandia. Tenim ja en pista el voran immediatament en aquesta imatge al guanyador, al primer classificat. Ahí el tenen, ahí tenen el que serà segur el guanyador amb el dorsal 3002 de la 10K Ciutat de Gandia. Immediatament sabrem qui és aquest guanyador de la 10K Ciutat de Gandia. 31 minuts i 33 segons ha fet el campió, el guanyador de la 10K Ciutat de Gandia. Impressionant, ja tenim a la primera persona i en pista ja tenim el segon classificat, que des d'ací, des de lluny, crec que és Carlos Fernando, podria ser del... o és del Club Atletisme Saforteica. José Vicenç, primeres paraules del guanyador. Alfons, ja es veu el segon també. Conta'ns, José Vicenç. Bueno, crec que el xico té problema de so, en seguida li donen un altre micro. Emocionant, la veritat. La veritat és que ha sigut un esforç molt, molt bo i jo crec que ja la propera vegada ja sí que a la mitja, no? O què? Sí, crec que encara sóc un poc jove per a fer la mitja, però de moment en el 10K crec que tornaré a repetir l'any que ve. Bueno, pues enhorabona i de on eres, per cert? Soc Divi. Divi, has vingut des de l'interior, des de l'Alcoià, no? Sí, sí, Divi. Molt bé, pues enhorabona i a gaudir del triomf. Moltes gràcies. Bueno, pues ahí está en directe. Eric Tejero és el guanyador d'esta 10K, però és que tenim altre guanyador. Segon classificat. Què tal? Bona vesprada. Bona vesprada, o bon matí, ja no sé. Bueno, ja bon matí, bona vesprada, ja no sabem ni on estem, no? Després d'esta 10K de Gandia, no? No, jo sóc d'Oliva, mig d'Oliva, mig de Valladolid. Bueno, de la Safor, de Castella de Lleó. Mig. Però parles valencià, no? Sí, sí, intento defender-me. Bueno, què tal has viscut esta 10K? Molt bé, he disfrutat un mogolló. Hem anat al principi amb l'ajuda de Carles Escrivà, que és de Gandia també, fins al quilòmetre 3, una cosa aixina. Després ens hem quedat Eric i jo, i ja en el quilòmetre 7 o 8, ja no me'n recorde, Eric ha accelerat un poquet i ja jo no he pogut seguir-ho. Bueno, però has estat ahí en primera línia i, per supost, has donat el callo, no? Sí, hem donat guerra fins als últims metres. Bueno, i l'ambient, la gent, animant, imagina que el circuit és molt bo, no? Sí, l'ambient és brutal, l'eixida estava ple de gent i el circuit de 10K particularment és molt pla,
i és un bon circuit per a córrer i per a fer una bona marca. Pues ara a descansar i a disfrutar i a gaudir del dia. Moltes gràcies. Sí, per cert, gràcies, gràcies. Que per cert la temperatura convida per a córrer i estem veient en directe, en imatges en directe com apleguen. Hola, què tal, com estàs? Reventat. Estàs reventat, d'on eres? De Gandia. De Gandia, enhorabona, perquè has aconseguit en 34 minuts. Bona veritat. Molt bé, no? Pena passó. Molt bé. Pues ara ja l'any que ve per la mitja. A recuperar. A recuperar. Ahí tenim imatges en directe, estan reventats després d'esta 10K, Marc, però crec que ha valgut la pena i ara estem veient com poc a poc van aplegant més corredors guanyadors, perquè tots són guanyadors d'esta 10K de moment, d'esta mitja marató Ciutat de Gandia. José Vicenç, per favor, deixa respirar als atletes que venen ofegats. Deixa-los que respiren, a veure si es va donar alguna cosa per ahí. Però no, que el pobret l'has pillat ahí creuant la meta. Però bueno, molt bé, José, la veritat que primeres declaracions dels campions d'esta 10K Ciutat de Gandia. Ara ja començarem a veure un goteig, no?, de les persones arribar sí, a meta. Hem vist el campió Eric García, crec que es deia, no? Perfecte. I també, no?, el segon classificat del Club Atletisme Gandia, encara que ell és d'Oliva, ens ho deia. Bueno, és d'Oliva i de mitja part, de mitja Espanya, quasi. I ja, a partir d'ara, no, David? Ara ja començarem a veure, no?, aquest goteig d'atletes de la 10K que pràcticament no pararan. De totes maneres, hem vist, si ens fixem un poquet en els dorsals que s'assignen d'acord amb els temps que han posat en la plataforma, s'acompleix, no? El 3001, el 3002, el 3003, el 3010, estem amb els 10 primers que estan complint totes les expectatives, absolutament. El tercer classificat també és Ivan Ferrer, un atleta gandià del Club Atletisme Saforteica. I exalumne a l'Institut Meneu. Exalumne, perdona? Exalumne a l'Institut. Ah, molt bé. Bueno, pues una salutació, evidentment, per a ell, perquè, bueno, ahí tenim més atletes, ahí tenim el 3038 també, a Quique del Club Atletisme Saforteica, grandíssim triatleta, per cert. Sí. Ell és, la seva especialitat és el triatló, però avui ha estat així també fent esta 10K Ciutat de Gandia per a portar-los i gaudir dels 10 quilòmetres. La veritat que content, del temps. Sí, el degoteig de corredors, però tots aquests corredors han corregut per baix de 4. Per baix de 4, efectivament. Com a molt, és que estan entrant en 36 minuts. És una barbaritat. Increïble la marca, Domingo Morán, també en tenim per aquí. I ja no pararem de veure gent, persones passant del 10K Ciutat de Gandia i en breu, bueno, en una estoneta, ha quedat mitja horeta per a veure el primer, segurament el primer corredor de la mitja marató. Veurem si és Hassan, veurem qui és la persona que guanya esta mitja marató. Però per ara, centrats també en els corredors de la 10K Ciutat de Gandia. Una 10K que també, evidentment, és molt atractiva. Estem a expenses que arribi la primera corredora també de la 10K, la guanyadora de la 10K Ciutat de Gandia, que no crec que tardi ja molt en arribar. No tardarà molt, no. Efectivament, ja portem un temps que és més o menys el que serà el de la campiona en 10K de Gandia. Veurem. En seguida ho mencionarem. Mentrestant, un recorregut, com deia el de la 10K, que es bifurca, no?, en eixa zona de la rotonda de la Guàrdia Civil i que després, més o menys, torna a ajuntar-se al final de la cursa, no? No, al final no, al mateix lloc, perquè la gent que corre... Ah, clar, torna. En tornar, reprèn el circuit periurbà i que passa també pel nostre poble veí de Benirredrà, és el recorregut urbà de Gandia. Un segon, David, exacte, efectivament, és el que anava a dir-te. Tenim allà la guanyadora de la 10K Ciutat de Gandia, la primera classificada en esta 10K Ciutat de Gandia, la veiem creuant meta. Jue, amb el Club Capol. Doncs mira, si és que qui sap més que David Millet? Doncs ningú. Si és que ho sap perfectament, està respirant, deixem la primera respirar un poquet, del Club Capol, efectivament. Jue és la guanyadora, la campiona d'esta 10K Ciutat de Gandia. A veure si podem fer que vinga l'atleta per a fer unes primeres parauletes de les impressions del que ha sigut esta 10K Ciutat de Gandia. I la tenen a les seues pantalles campiona. Impressionant. 37 minuts i pico, més o menys. I en meta va entrar ara, per cert, la segona classificada també. José Vicenç, estàs en la campiona? La guanyadora absoluta, la campiona de esta 10K. Enhorabona. Moltes gràcies. Muchas gracias. La verdad que no venía a correr el 10K, ha sido todo improvisado a última hora. Y genial, la organización, el circuito,
Un 10, muy bien todo. Una pasada el poder ver toda esta gente y el que estés aquí ahora mismo disfrutando de esta 10K, que ha salido un día espectacular además. La marca, ¿te acuerdas exactamente de la marca? 38, si no creo recordar. 37.58. 37.58, con lo cual, muy bien, ha sido una campeona. Enhorabuena, ahora sí que a descansar. Gracias, gracias. Enhorabuena por la organización. Bueno, pues ahí está, la campeona, la número uno, Marc. La verdad que impresionante. Esta campeona de la Deuca, Ciutat de Gandia, ha aconseguit proclamar-se amb 37.58, ens deia ella mateixa, que ha sigut el temps que ha aconseguit per a guanyar la Deuca, Ciutat de Gandia. Bueno, sí, José Vicenç, que està, bueno, se'n van els atletes, que tenen ganes també, evidentment, de descansar, de respirar un poquet, efectivament, perquè l'esforç és impressionant. I, bueno, pues no estan tampoc, no?, per a respondre les preguntes després de l'esforç, com és després d'aquests 10 quilòmetres i dels 37 minuts que han fet en aquesta 10K Ciutat de Gandia. Una festa, la veritat, la del córrer, en el que estem així sent partíceps perfectament i que, bueno, intentem també contar-los la emoció, no?, de les persones que intenten arribar així a la meta, no? Com dèiem, ara ja no pararem. 40 minuts són ara les persones que estan fent el quilòmetre en 4 minuts. Evidentment, deixar-te la de 3 senzilla, la veritat que no hi ha que calfar-se massa al cap. Què és córrer? Home, doncs, més o menys, no sé si continueu fent, David, la mitja marató el dia d'abans. Ahir la vau fer. I què tal? En quin temps la vau fer, si es pot saber? Nosaltres anem més lents, anem a partir de 5, perquè a l'hora que es fa l'entrenament intentem evitar veure qualsevol incident que pugui passar en la cursa, qualsevol forat, qualsevol clot. Aleshores, és una revisió in situ el dia d'abans perquè el circuit estigui perfecte. Clar, dius a 5 anàvem lento. Sí, clar, a 5. A 5 és anar lento. Anar lento era el que feia jo, que feia la mitja marató en 2:15. Això sí que és anar tranquil, fer-la sí, no. Efectivament. Mira, ha entrat Jue, que es va escriure la setmana passada, i m'ha dit aquest matí quan ha recollit el dorsal. Li dic, Jue, vas a guanyar, veritat? Diu, sí, vengo i la ganaré. I és cert, quan l'he vist entrada amb 37.58, és que és una atleta magnífica. Vengo i la ganaré. Vide, vidi, com dia César, no? El César de Roma, vide, vini, vinci, no? Correcte. Vine, vidi, vinci, efectivament. Vine, vi i vencí. Pues tal qual ha fet Jue, no? Una atleta llicenciada de la Federació Madrilenya, ha vingut de fora, del club Capol, i ho ha dit, ho ha complit, i estava supercontenta. La qual cosa ens alegra encara més. Efectivament, la veritat que és una alegria increïble. Però és una alegria, Jue, no?, del club Capol d'esta Federació Madrilenya, però també és una alegria el que arriba al minut 40, és una alegria el que arriba a l'hora i quart, i és una alegria el que arriba a l'últim. Perquè esta prova, està clar que qui pot vol guanyar-la, però la part, jo crec que més important de córrer la 10K o la mitja marató és fer-la, és viure-la, és acabar-la i és fer-la pel motiu que tu consideres. Perquè 2.200 persones, 2.200 motius diferents per estar avui en la festa del running. Correcte, i així tot és igual de vàlid el temps que fa el primer Tejero o el temps que ha fet en Guyen, la primera dona, com el temps que farà l'última persona, perquè realment és una activitat saludable, esportiva, una activitat en la qual no necessites fer una inversió massa forta econòmicament, una activitat que està a l'abast de tothom i que saps que va a millorar la teva salut. Sí. Aleshores, jo us convido a tots i a totes que us uniu a un club, siga el que siga, si no en dia hi ha 3 clubs d'atletisme, que ens uniu a un club perquè trobareu més gent en la vostra afició. I saps què passa? Allò de quan entrarem a sols, és que avui fa mal temps, és que avui està plovent, però si estàs en un grup amb 25 persones, vas a eixir i segurament vas millorant cada dia. Efectivament, i n'hi ha 3 així en Gandia, està el Benirredrà, el Real de Gandia, és que n'hi ha tants clubs a la nostra comarca de les Afores, en Oliva n'hi ha també alguns, en el Real n'hi ha també un parell. És que està ple en Beniarxó, en Piles, en l'Alqueria de la Contesa, està el Camallà.
al final, què vinc a dir? Que no n'hi ha excusa. No n'hi ha excusa. Si eres de Gandia, tens diverses opcions. Si estàs en Benirredrà, tens un club espectacular en Benirredrà per a també córrer. Si estàs en qualsevol lloc, veiem ara Creuar Neta del Club Atletisme Camallaes. Persones impressionants també, i un club, a més, molt familiar i que t'agafaran amb els braços oberts, com el GR Real de Gandia, que també acabem de veure, com qualsevol club de la nostra comarca, també dels voltants, però també ensenyim, no, al nostre territori, perquè eixir soles per a començar, a lo millor, està molt bé, és un inici, bueno, pues, per què no? Jo, per exemple, la primera vegada que vaig fer la mitja marató la vaig fer de forma independent, costa molt preparar-la, d'ahir també a que superara les 2 hores, i la segona mitja marató la vaig fer, en aquell moment es deia el Club Automobilístic Moll, recorde, que el portava Fèlix, Félix Pont, grandíssim atleta, efectivament. Mònica Pont, la campioníssima. Ah, efectivament, molt bé. I, bueno, pues, ja fas millor temps, ja vas en grup, ja t'ensenyen un poquet a entrenar, i bueno, jo crec que és impressionant també aquest companyerisme. Acabem de veure una arribada meta, de dir també, de les que a mi m'agraden. 3 persones agafades de la mà, sí, correcte. O ara mateixa també, dues persones agafades de la mà, que tindran la seva història, que tindran el seu motiu per arribar agafats i per a tindre aquesta il·lusió de fer aquests 10 quilòmetres, esforçar-se, guanyar. Són d'Alzira, ells, i la veritat que estan ben contents, senyalant al cel. Sí. Segur que tenen més d'un motiu per a córrer i per a celebrar aquesta carrera. José Vicenç, jo crec que ja pots estar amb més protagonistes de la 10K Ciutat de Gandia. Conta'ns, José. Jo en tinc, la Baida, l'Baida. Bueno, estem en gent que ha vingut des de la Baida, l'Baida, a córrer aquesta 10K. Família, tots, no? Hola, què tal, bon dia. Compañero de fatiga, nebot, molt orgullosa i molt orgullós del meu amic, que m'ha ajudat un montó també, i del meu nebot. Bueno, heu entrat tots al mateix temps, heu entrat d'una manera molt, molt satisfactòria, no? El poder dir, bueno, pues entren els meus amics, els meus companys, la família. Sí, hem entrat el matí, hem d'ajudar-la avui. I si no hem aconseguit, almenys, disfrutar d'este matí en dia. Sí, a més, en una temperatura excepcional. Excepcional, de veres. Marcava òbvia, damunt mos ha fet un temps espectacular. És un plaer córrer així en dia, perquè jo veneneixi així. I bueno, ell també veneneix. Teniu més que controlat, a més, res que veure en la Vall del Valle, que són més costeres, no? Així, tot planer. Sí, sí, així dona gust, perquè és tot planer. De Xina sempre saps a com va eixir-te el quilòmetre. I... Molt ràpida. Sempre traus un poquet més de lo que pots. Bueno. I quan estàs motivat sempre dones més de lo que realment una pot. Bueno, i imagina que ara descansar, a gaudir en la família, no? I a passar el dia en Gandia, no? Exacte, ara a mosar i a descansar. Creo que toco. Pues moltes gràcies, així tenim un bon exemple de lo que és anar en grup, gaudir en grup, en família i disfrutar d'un dia perfecte per a fer esport, i què millor que en esta mitja marató i 10K Ciutat de Gandia. Bueno, estem amb més protagonistes. Jo he volgut que pujara així al set amb nosaltres una persona perquè m'ha cridat molt l'atenció la seva arribada a meta. Salva, el dius, d'on eres? Carcaixent. De Carcaixent. Anima't el micro, Salva de Carcaixent. Has passat meta amb un xupló a la boca. Sí. Conta'ns. Pues si no, per res, d'ací 3 setmanes o poc més, serem un home més a casa i... Avui ja m'havia promès que si feia baixava prou la meva marca anterior li la dedicaria a ell, i així n'ho he fet. 10 quilòmetres dedicats a un proper fill o filla, no fill, sé. Fill. Fill, tenim jo, nom ja. Salva. Salva també es dirà, doncs igual que son pare. Salva, que porto el xucló en la mà, el veig cansat, evidentment, per això respira, tranquil. Però m'ha agradat molt, no?, aquesta dedicació. Cadascú tenim una història personal, tu tens aquesta història dedicant la cursa a aquest futur fill d'ací 3 setmanetes. Saps? Jo vaig ser pare també fa poc. Saps que ara lo de córrer serà una segona història, no? Sí, bueno. Antes jugava a futbol, me llevava més temps. Ara córrer me lleva un poc menys, a veure si podem seguir entrenant. I bueno, a veure si ensenyes el xupló a càmera per a fer aquesta dedicatòria també. Este xupló, esta cursa va per a Salva, Salva Júnior. Moltíssimes gràcies, Salva, dedicat. El deixem respirar, el deixem tranquil. Moltes gràcies per contar-nos la teva història. Bueno, i ara a descansar. Gràcies, Salva. Bueno, històries personals. És que l'hem vist ahir, m'ho ha dit David, que entrava en el xupló i volia que no es perguera aquesta oportunitat, aquesta història. Ho dèiem, totes les persones tenen la seva història personal i totes tenen la il·lusió, en aquest cas, d'ací 3 setmanetes serà pare,
creixerà la família i què millor que poder dedicar-li-la fent una cursa com esta, David. 3.156 històries diferents en la mitja marató i 10K de Gandia. La veritat és que l'hem vist, estava realment emocionat, igual que molta gent que entra, ara acaba d'entrar una persona que ha pegat un crit de vamos, estava molt contenta. I paga la pena fer aquesta organització només per veure les cares. Acaba d'entrar, perdona que el talle, el president del Club Atletisme Safortei, que Vicent Bosca, que avui, i també Juan Carlos Moragues, també un dels polítics, també ex-diputat. Ex-governador civil. Sí, exacte, representant. També polític, també, com dèiem, Vicent Bosca, president del Club Atletisme Safortei, que són moltes les persones de la nostra ciutat que s'apunten perquè dona igual, és una de les coses que jo també vull fer remarcar, no? Que és molt important la germanor en l'esport dels clubs de la ciutat, bueno, l'organitza la cursa, el Club de Correr el Garbí, i Vicent Bosca, president del Club Atletisme Safortei, que ve així a apoyar també la causa i a estar junt als seus col·legues de l'equip rival, entre cometes, que no són rivals, i també el que comentàvem, no? Juan Carlos Moragues, que també ha sigut delegat de govern, que no m'hi sia, efectivament, delegat de govern a la Comunitat Valenciana, i que ve així i que segurament si entra algun dels companys polítics de diferent color s'abraçaran igual, comentaran la jugada, i és que l'esport, si té alguna cosa bo, és que uneix a totes les persones. Dóna igual la condició política o el pensament polític, el color polític, dóna igual els colors de la teva samarreta, dóna igual, no sé, les teves amistats, dona igual la teua, vaig a dir inclús, la teua religió, què més dona, no? L'esport uneix a tots i totes i és una de les grans qualitats que tenim i que per això avui és la festa de l'esport i la festa de tots i totes. És així, Marc, és més, tot i que alguna persona pugui pensar que són clubs rivals, no, el Club Safortica, el Club d'Atletisme Gandia, el GR del Real, el Club Camallà, és el d'Aimús Tecnosport. Anem a veure, crec que cal recolzar totes les curses que estiguin organitzades per clubs, perquè realment som associacions sense ànim de lucre, realment no es guanyen diners, es treballa molt i gràcies a això comptem amb un voluntariat que és fantàstic. No som una empresa, som un club i organitzem això perquè tota la gent pugui disfrutar-la, sigui d'un club, d'un altre club, independent o córrega per la causa que vulgui córrer. Efectivament, que important aquestes paraules, David, perquè jo crec que moltes vegades ens quedem simplement en l'anècdota, no, de pues, 2.200 persones, de ha guanyat X, ha guanyat tal, però jo crec que el 100% dels casos hi ha una història darrere i segur que José Vicenç ens porta una d'elles. José Vicenç, estàs amb més protagonistes. Conta'ns. Sí, tenim així a dos campiones que han participat en esta d'OK, dos màquines, tinc que dir. Hola, què tal? Molt bé. Com te diuen? Carla. Carla, com has vist esta d'OK? Perquè, bueno, ho has fet molt bé i, a més, una potència increïble, eh? Pues estic molt contenta perquè és la segona carrera que faig. La primera que vaig fer va ser en València, això és la segona, i m'ha superat a la primera, i sembla que molt contenta. Molt bé, d'on vens? De la Pobla Llarga. De la Pobla Llarga, per supost, en la Ribera Alta, que sou uns campions ahir, correu d'una manera increïble, eh? Sí, sí, en la temperatura i tot acompanya per aixir a córrer. Molt bé, i el teu nom? Pilar. Pilar, d'on eres, Pilar? D'ací, de Gandia. Eres de Gandia, o sigui, aquí tens el recorregut ja, més que fet, no? Bueno, ja feia 2 o 3 anys que no en feia cap. Heu hagut d'entrenar molt per a fer o per a preparar-se està educat? Home, jo és que porto molts anys corregant, però ara he entrenat un poquet, el que tinc temps. Sí. Imagina que després del paró de la pandèmia i tal, el tornar a revitalitzar-se i a tornar a entrenar costa un poquet. Sí, costa un poquet, si no tot. Quan pares, en seguida costa arrencar. Molt bé, doncs ara a gaudir i a descansar moltíssim. Sí, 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 ara a descansar un poquet i a disfrutar el que queda el dia. Doncs ara, enhorabona i a descansar, gràcies. Gràcies. Adéu, xiques. Elles són protagonistes campiones, però Marc, em pareix a mi que estàs en algú que ha vingut en una bandera, perquè a més són d'un país en concret i han vingut orgullosos, no? José Vicenç, sí, la geografia no és el teu, ja vaig a dir teu. És la bandera canària. Sí, hombre, claro. Ah, és la bandera de Canàries. Exacte. Val, perdona, no m'havia fixat, és veritat, té raó. Bueno, no, jo he de dir que jo també ho he sabut perquè m'ho han dit. Eres canario, sí. És tu primera 10K en Gandia. Correcte. I has querido traer, no, la bandera contigo y con tu colega. ¿Tú eres de aquí? La he traído yo, la he traído. A 3 kilómetros le he dicho...
cuando íbamos reventados, le he dicho, hay que hacerlo por Canarias. Hay que hacerlo por Canarias. Claro, para entrar con la bandera por la meta. Qué importante, ¿no? También estos momentos de emoción y de contar historias como la vuestra. Al final nos une muchas cosas y pues eso, Canarias también, ¿no? Dedicado a toda Canarias. Dedicado a toda Canarias. A todo el mundo. A toda Canarias. Dedicado a toda Canarias y obviamente ese pequeño homenaje también, yo creo que a La Palma, a esas personas que lo están pasando un poquito mal, que yo creo que con vosotros. ¿Cómo habéis vivido? ¿Cómo has vivido la 10K, estos 10 kilómetros? Muy guay, se ha hecho corta, ¿no? Al final, yo creo. Bueno, muy bien. Dura, ¿eh? Muy divertida, muy divertida. Pero, bueno, habéis... 48-35, el objetivo era bajar de 50. Bueno, de 50, así que muy contento, ¿no? Bueno, pues estos 10K, estos 48 kilómetros van para toda Canarias, con esta bandera, para La Palma en concreto también, por aquellos momentos complicados. Aquí tiene la bandera y ellos dos, bueno, un fuerte abrazo, muchísimas gracias. A mi madre y a mi hermana. A mi familia también. Dicho, pues dedicatoria hecha a toda Canarias, a La Palma, muchísimas gracias a todos. Sí, sí, bueno, gracias. Y a seguir disfrutando, ahora a disfrutar gracias, de Gandía, a comeros una fideuá. Invitas tú, ¿no? Bueno, eso está más complicado. Muchas gracias a los dos. Gracias a ti. Bueno, nuevas historias que podemos contar. Ya, la verdad que es impresionante que vengan de todas partes del mundo, desde Canarias, ¿no? También para contarnos esta... y desde Liverpool, me decía el otro... el otro compañero que es de la terreta, pero que también ha venido desde Liverpool para contarnos también la seua historia. Canarias, así, y es que, contàvem, ¿no? Un 30% dels inscrits, al voltant de unes 300 persones, sols a la mitja marató, després també a la 10K, són de fora de la província de València. Recordàvem, no?, en eixes publicacions que ha fet el Club de Córrer el Garbí en les xarxes socials, ha vingut persones de Brasil, d'Alemanya, d'Anglaterra, de diferents llocs del món, evidentment de tot arreu de l'estat, i eixos 10 quilòmetres o eixa mitja marató portades a totes parts o a moltes parts del món, bueno, també és important. Portat el nom de Gandia, en este cas, bueno, a Canàries, a fer eixa dedicatòria a La Palma, que no estan passant, bueno, prou mal, i des d'ací, no, eixa història personal, com dèiem, tantes històries personals com persones que venen avui, i esta de Canàries, bueno, molt és emocionant. És molt emocionant, realment. I des de l'organització donem tot el nostre suport, perquè segur que la gent de La Palma va eixir d'aquest moment tan difícil i van eixir superexitosos, estem segurs. Estem... amb voluntat i amb ganes de fer coses, segur que van eixir endavant. Estem segurs que sí, bueno, i a més, eixa dedicatòria també habitual, no? A mi mamà i a mi papà, que seguro que m'estaran viendo, pues també. Eixa també la incluïm, no?, la dedicatòria d'aquests dos xics, que han vingut des de, bueno, un d'ells, no?, des de Canàries, i la dedicatòria. I la té de Liverpool, ens deia, és de veres, és de veres. Bueno, seguim, ja portem 56 minuts de prova. Bueno, veurem per què, David, volia preguntar-te també, avui tenim condicions per a poder batre rècord? No n'hi ha vent, el clima és perfecte, el recorregut renovat pot ser també siga un molt bon recorregut, i Hassan el tenim on fire. Podria ser? Podria ser realment, perquè les condicions estan. Mm-hmm. Amb el canvi del circuit i l'homologació, sabem que són 21 quilòmetres, 97 metres i mig justet. Exacte. Ni un més ni un menys. Vull dir, si eixa barra banda negra que veiem la tirarem mig metre més cap a si, ja estaria fora. Estaria fora i realment està tot comprovat, cada punt quilòmetre, per on van. Tenim un comitè de jutges que segueix els corredors d'elit perquè no es cometa cap infracció i anem a veure si probablement, si arriba abans de 7 minuts, Hassan, sí, estaríem en 1 hora 4.58, que és el rècord de Waze citant. Bueno, veurem, a veure si este 2021... Bueno, jo crec que seria... No és obligat, no és necessari, qualsevol test que faci a Hassan... Bueno, Hassan o qui guanyi. Estem parlant de Hassan perquè és el gran candidat, evidentment. També hi ha un altre candidat que ve de Brasil, que pot ser... Efectivament, per això deia. A lo millor és la sorpresa, no? Veurem... qui és el campió o campiona, en este cas, de la mitja marató Ciutat de Gandia, però seria la guinda, no?, a estos dos anys sense prova, a estos moments complicats, a esta vida dura que hem passat. I jo crec que seria ben bonic. Veurem què passa. Acaba de passar per meta ara mateix a Vicent Esteve, gran qui? Fotògraf, col·laborador, amic. Qui no ha fet una 10K en el circuit, en el que siga?
i no ha rebut una foto de Vicent Esteve. Jo crec que tots els que han corregut alguna vegada tenen una foto feta per Vicent Esteve. A més, de forma sempre desinteressada, de forma amable, amb una simpatia. Tant Vicent com Amparo, que és la seva, sí, la seva dona, la seva parella. Sí, són dues persones que són superamigables, fan fotografies a tothom, les envien i mai han demanat només un somriure a canvi. Efectivament. Bueno, pues José Vicenç, amb més protagonistes, conta'ns, amb qui estàs? Sí, Pedro, tenim a més protagonistes que han estat entrenant moltíssim durant tot aquest temps. Bueno, bueno, l'has hecho con una hora casi, ¿eh? Está muy bien. Un poquito menos, venga, vamos ahí a recortar. ¿Cómo estás? Muy bien, muy bien. Sí, contento. ¿Cómo te has visto ahí? No, bien, lo he hecho tranquilito, tampoco. Esto es para disfrutar, llegar a la pista y seguir disfrutando. El clima, la gente, el ambiente, muy bien, todo. Buena animación, hay gente por casi todo el recorrido, o sea que contentos. Bueno, repetiremos seguro, ¿no? Seguro repetimos. Y a entrenar a tope, ¿no? A entrenar la semana que viene por equipos, bueno, pues, de empresas. Empresas, estaremos ahí con las empresas a tope, claro que sí. Muy bien, pues nada, muchas gracias y a descansar. Gracias. La gent més major també entrena i també fa de les seues i també aconseguís els seus objectius, no? Que és arribar, almenys arribar, Marc. Efectivament, almenys arribar, que ja és més del que hem fet tu i jo avui, ja t'ho dic. Que vèiem a l'entrevistat que estava tenint ara mateix a José Vicenç d'Odec, m'ha vingut al cap, avui no l'he vist, no sé si hi ha hagut algun problema, Vicent Utrilla, que és un dels habituals també fotògrafs de totes les curses populars, també de forma desinteressada, avui no l'ha pogut veure i és estrany perquè sempre sol estar i decidir una forta salutació també a Vicent Utrilla, que treballa en Odec, per això m'han recordat d'ell, ell sol córrer també en el grup d'esta empresa. I sol estar també enrolat en les files d'algun dels clubs de Gandia de la nostra ciutat. I m'estranya no haver-lo vist, per això dic, bueno, alguna història, algun problema haurà hagut, però que no estigui, és raro que no estigui així, eh? No ho sabem, però potser estigui fent fotografies en algun altre punt de recorregut. També podria ser, efectivament, o potser està corregent, i aquest any ha dit, doncs vull córrer. Sempre fent les fotos, i ell és un bon runner, i per això dic, a lo millor diu, doncs estem vull córrer, la que també tinc dret, evidentment. Un bon runner i un genial fotògraf. Efectivament. Bueno, doncs si el vegem passar per ahir, bueno, doncs li preguntarem, i estarem atents també al que passa. Continuem passant, mira, aquestes tres persones agafades de la mà i si abras i si ves, bueno, este moment jo crec que és espectacular i és pel que es fa esta mitja marató Ciutat de Gandia, per este abras que acabem de viure, per aquestes històries, per aquestes coses que contar-nos i aquestes coses per a dedicar la cursa al familiar, al estimat, a la persona, a aquesta persona, recordo jo, fa dos anys, un atleta del club de Corel Garbí, que segur que coneix i saps qui és, Javier Mañó, que arribava a metes, pegava la volta, obria els braços i dedicava els 21 quilòmetres a una persona que ja no estava entre nosaltres, i un fort aplaudiment. Acabem de passar ara mateixa també tres persones molt importants de la nostra ciutat, que ja són Paco, Gabriela i Anna, acaben de passar en meta, germans i la parella d'un d'ells, i és que bonic és contar tot el que passa en esta 10K Ciutat de Gandia. Per així propet passen Paco, Anna, Gabriela, un fort abraç als tres. Ens encanta contar també amb ells i que ens conten ells la seva història personal a fer una horeta a estos 10 quilòmetres. I queden dos minuts, David, per a que passi el rècord. 2 minuts 28 segons. 2 minuts 28 segons per a que passi el rècord. Anem a estar atents. Anem a veure. Perquè encara pot ser, encara podria passar. No hem escoltat encara el cotxe de la policia. Efectivament, és el que anava a dir-te. Davant del primer classificat masculí va el cotxe i davant de la segona va una bicicleta, pot ser? Correcte, en la primera dona va una bicicleta que és una voluntària del club, Núria, i ella va acompanyant la primera dona. Veurem qui és en guany. Veurem qui és en guany, com deies, la primera dona també. Pot ser que es visquen sorpreses. Estem amb Juan Carlos Moragues. L'altre dia el vèiem als Premis Grup Radio Gandia, també sempre visitant els Premis Grup Radio Gandia, i ara el vegem també vestit de curt com a runner. Juan Carlos, molt bona vesprada. Bon dia, millor dit. Bon dia, un plaer com sempre participar un any més. A fer molts anys la mitja marató, que ho sabeu, està ja fent a educar, però bueno, m'ha trobat amb bones sensacions, la temperatura és perfecta, fa un xalet de meravella,
molta gent animant i la veritat és que ha gaudit una montó de la carrera. Juan Carlos, ho fem, quan has passat per meta, fem el comentari, no? L'esport uneix a clubs rivals de la ciutat. Rivals, entre cometes, perquè no hi ha una rivalitat forta, no? Però clubs rivals de la ciutat, Xafor, Gandia, Garbí, però també l'esport uneix a persones de color polític diferent, a persones que a lo millor no tenen res a veure en elles, no? L'esport uneix a tot el món. Sí, l'esport és concòrdia, l'esport és empatia, l'esport és passar-ho bé, és estar bé físicament, i al final són persones, i el que volem és el millor, i estan en un bon ambient i en un bon clima. I què millor clima que participar en una cursa com esta en tot tipus de gent. La veritat és que sí. A més, has fet molt bon temps, eh? Estaves preparat. No, estava preparat, però la veritat és que el córrer, hi ha una part de cames, evidentment, sí. Però n'hi ha una altra de cames. I jo la veritat és que soc terco, soc cabut, i començo a córrer, fixe un ritme, intento continuar, i la veritat que ha fet molt bon temps i estic molt content. Però bueno, és anecdòtic, no? L'important és participar, no se sol dir. Bueno, pues Juan Carlos Moragues, el deixem perquè ens sentim que sembla que el primer classificat està molt propet d'arribar a meta. Moltíssimes gràcies, Juan Carlos. I anem a veure si veiem com arriba el primer classificat de la mitja marató. Gràcies, Juan Carlos. Enhorabuena pel vostre treball. Moltes gràcies. Enhorabuena a la organització, al Garim, a su pau. Moltes gràcies. Bueno, hem sentit a Xavi Blasco, speaker de la prova, dir el rècord ja no va complir-se, ja han passat ixa 1:40:58, però sí, va fer un grandíssim temps. No sembla que ha passat ja per la part de dalt, no? Sí, sembla que ja per dalt està i no sé si és el Hassan o és... Sí, aleshores, sí que serà... Pel que deia l'speaker de la prova, sembla que és Hassan Ochar. Correcte, però anem a veure si batís la seva pròpia marca. Sí, també anem a veure quina és la marca que té Hassan a la... La millor marca de Hassan Ochar està en 1:05:50. Està propet d'eixa mateixa marca. Mira, ara mateixa entra, senten els coets, entra en pista Hassan Ochar. Entra en pista Hassan Ochar, torna a repetir-ho, vol dir que és quasi segur el campió d'esta mitja marató Ciutat de Gandia en la segona, en la seva 26a edició. En breus moments estem a punt de veure passar eixa curva final de Hassan Ochar per a fer el que serà 1:06:01. Ahí el tenen en esta recta final, Hassan Ochar fent els 100 últims metres de la mitja marató Ciutat de Gandia. Els últims 100 metres, 50 metres dels 21 quilòmetres. Ahí el veiem celebrant. Hassan Ochar és, ara sí, amb 1:06:27, campió de la mitja marató Ciutat de Gandia. Hassan Ochar, que grandíssim és, que boníssim és. I damunt està fresquet, eh? La veritat que és impressionant el atleta de l'atletisme Albacete. Efectivament, encara que viu, resideix a València, ens ho contava l'altre dia, 6a vegada que guanya la mitja marató Ciutat de Gandia, 6a edició per a Hassan Ochar, que amb 1:06:27 és la seva tercera millor marca. Bueno, falta que siga que la corroboren, evidentment. Deixa-lo, José, deixa-lo respirar primer un poquet, perquè Hassan Ochar és, ara sí, campió de la mitja marató per 6 vegades. Mitja marató Ciutat de Gandia. José Vicenç, parla amb ell. 6 veces ya. Enhorabuena, Hassan. No tengo palabras para describir el orgullo que siento por ti a nivel personal. Lo que estás consiguiendo es increíble, tío. Enhorabuena. Gracias. Bueno, ¿cómo te sientes? Porque los años van pasando. Parece que no, pero van pasando, ¿no? Sí, pero bien, yo mentalmente siempre bien fuerte. Eso es lo que me gusta de mí. Bueno, he hecho mi carrera, he ido a mi ritmo, a mi toda la carrera, lo que quiero, cómodo, sin presión. Bien, ha conseguido, que quería correr 1:05, pero la segunda parte un poco... un poquito más dura, ¿no? Más dura, y bueno, bien, muy contento por ganar otra vez aquí en Gandía. Espero que me saldrá buen día para la maratón.
Agradezco a vosotros y por el ánimo, la organización. Hassan, date cuenta que ya estás metido en la historia de esta media maratón Ciudad de Gandía. Y la historia tiene tu nombre, Hassan. Sí. Y cada vez que te vemos ahí llegar, ganar una prueba como esta, tradicional y típica, ya no solo en Gandía, sino en la Comunidad Valenciana, es un honor, ¿no? Porque eres parte de esta carrera ya. Sí, bueno, que... Aunque la gente me dice los años, digo, pero los años solo son números y yo sigo al mío como siempre, fuerte. Y espera, que espero que duro más. Hasta que eso no es lo que te iba a decir. Espero que el año que viene te veamos cruzar esta línea también. Sí, sí. Y ya da igual que sea primero que segundo. Lo importante es que estés ahí, que sigas manteniéndote fuerte y en la historia, por supuesto, de esta media maratón. Gracias. Gracias a vosotros. Enhorabuena, campeón. Gracias. Ahí tenemos a Hassan, el auténtico campeón y protagonista de esta 26ª edición de la Milla Maratón Ciutat de Gandia. Y ya estem a punt de rebre a més atletes que acaben de arribar de esta Milla Maratón. De moment ja estan acabant de aplegar els últims participants de la 10K i a poc aniran aplegant més atletes. Efectivament. A poc aniran arribant persones, més persones, d'esta mitja marató Ciutat de Gandia. Ara sí que és de veres que baixa el nombre de persones de la 10K, evidentment, ja portem una hora 10, i ara començaran a arribar les persones de la mitja marató Ciutat de Gandia. Hassan Ochar. Començaran a arribar els humans, ara. Exacte. Primer ha arribat l'extraterrestre Ochar, ha arribat des d'un altre planeta, i a partir d'ara començaran a arribar els humans, els terrestres, els que encara que... terrestres, segons per aquí. Per a mi continua sent una bogeria, no?, els temps que es facin en estos primers que arriben a la meta, perquè fer una hora i pico és una autèntica barbaritat. Però, evidentment, Hassan Ochar és una bèstia, tots ho sabem, i, bueno, ens ha fet això. Hora, 6 minuts, 25 segons. Deia Hassan Ochar que el seu objectiu era fer una hora 5, però que a aquesta segona part, els segons 10 quilòmetres de la mitja marató, se'ls ha fet un poc costa amunt i li han costat fer el temps que ell volia. Però bé, i està arribant ara per meta amb el dorsal número 14, el segon classificat de la mitja marató, demanant que s'anime, demanant que tot el món li faci un fort aplaudiment, perquè ell és el segon classificat de la mitja marató Ciutat de Gandia, amb 1 hora, 10 minuts, 55 segons. Ell, amb el dorsal 14, és el segon classificat de la mitja marató Ciutat de Gandia. A veure si no se'n va molt lluny i podem agafar-li unes parauletes. El que passa és que, clar, el que volen és agafar l'aigua, evidentment. I el primer Gandia o el primer comarcal, no és Gandia purament dur perquè és de la comarca, però Carlos Ferrando, primer atleta de la comarca de la Safor, tercer classificat de la mitja marató Ciutat de Gandia del Club Atletisme Safor Teica. Carlos Ferrando és el tercer classificat, primer. Es considera local, si és de la Safor, o ha de ser de Gandia a Gandia? Ha d'estar empadronat. Ha d'estar empadronat a Gandia. Jo crec que ell és decimat. Pot ser. Em sona que és decimat. Parle de memòria, bueno, i evidentment, este sí que és el primer gandià. Ell sí que és el primer atleta local que es tira en terra després d'estos 21 quilòmetres. I ell sí que es considera el primer local, no? Perquè juraria, dic que Carlos Ferrando és decimat. Juraria, no sé si ja està empadonat encara encimat o ja està en gandia, ja no ho sé, però... Ahí tenen els dos atletes del Club Atletisme Safort Teica i, bueno, jo crec que persones conegudíssimes dins del món de l'atletisme. José Vicenç, a veure si pots replegar-li unes parauletes de Carlos Ferrando. Sí, tenim així a Carlos Ferrando, és el guanyador, perquè per a mi és el guanyador, encara que ha vingut en tercera posició, ha plegat en tercera posició. Carlos, enhorabuena, tio. Moltes gràcies. Bueno, jo crec que ho has fet excel·lent, encara que igual interiorment no ha sigut la teua millor marca, no? Però per a tu, però per a nosaltres sí. No, la veritat és que era la primera carrera que anava a córrer, la primera mitja, i la veritat que les sensacions des del principi molt bones, espectaculars, però pot ser el vent, pot ser... Els últims mals dos dies, a partir del quilòmetre d'estat, he començat en rampes i m'he dedicat a acabar soles. Són coses que poden passar, no? És a dir, és impredecible, no?, que pugui passar aquest tipus d'altercat i que al final, bueno, doncs no passa res, no? Al final hi ha moltes mitges maratons per davant i moltes maratons per davant, no?
Sí, sí, por supuesto, pero bueno, tenía ganas así en Gandía, tenía ganas de 0B, en Bella Super B, pero bueno, al final... Es que eres el tercer clasificado, ¿eh? Que es que no es cualsevol cosa, él es el tercer clasificado. Sí, sí, estoy content, pero bueno, en chapa poco. Bueno. Segur que de, en més temps ho veràs d'una altra perspectiva, segur. Bueno, tornarem. Havia que continuar entrenant, no? Segur, segur. Molt bé, enhorabona. Gràcies. Eres un crack. Carlos Ferrando. I també Jesús Gomar, que ha quedat en quarta posició. Ell està descansant, demà intentar parlar en ell, perquè el tenim, Jesús Gomar, per ací, que ha quedat en quarta posició. Anem a veure si podem parlar en Jesús. Jesús, pots vindre i parlem amb tu, perquè ell és el quart classificat, i ho ha fet molt bé, molt poqueta diferència de Carlos. Enhorabuena, primer que tú. Muchísimas gracias. Enhorabuena porque lo has conseguido, aunque hayas llegado cuarto, es una muy buena marca. No, yo estoy muy contento. He venido para intentar hacer hora 13, hora 14, y para mí hacer este tiempo aquí en Gandía, la verdad que estoy súper feliz. Estaba Carlos un poquito cabizbajo porque pensaba que no había hecho buena marca, pero bueno, ha conseguido ser tercer clasificado, tú cuarto, a muy poca distancia de él. Yo creo que es para sentirse muy orgulloso, ¿verdad? Sí, sí, estoy muy contento. Ahora él está en un muy buen estado de forma. Yo no estaba tan fuerte. Lo que he sabido estar en carrera hasta el kilómetro 15, segundo, tercero, y luego, claro, a falta de 5 o 6 kilómetros me faltaba un poco de chispa, pero bueno, estoy muy contento con la posición. Claro, porque normalmente el kilómetro 15 al 17 es cuando empieza a haber un poquito de problemas, ¿no? Como el tema rampas, cansancio acumulado, es decir, un poquito de adversidades que hacen que cuesta un poquito llegar al final, ¿no? Sí, exacto. Y si ya llegas un poco justo de forma, como me ha pasado a mí, incluso más. Pero bueno, he sabido estar en los momentos duros ahí y bueno, soy muy feliz con un hora 11, la verdad. Enhorabuena, Jesús, y a descansar. ¿Eh? Muchísimas gracias. De Teica, Carlos Ferrando, Jesús Gomar, ho han aconseguit tercer i quart. Jo crec que espera estar orgullosos tant seis a nivell personal com el club de Teica, que també ha estat molt present en esta mitja marató Ciutat de Gandia i que han aconseguit el pòdium en Carlos i la quarta posició en Jesús. Efectivament, la veritat que, bueno, són resultats, hem de recordar, són resultats provisionals, després han de, evidentment, homologar, no, per els jutges, però a priori, no? És sorprenent, la resposta, sorprenent per a mi. La resposta que li ha donat Carlos a José Vicés, no? Que estava un poc decebut amb el seu temps. Una hora 11, una hora 12, i estàs decebut amb el teu temps. Això és perquè estàs molt preparat i ha passat alguna coseta. Perquè fer eixe temps i estar decebut, tela. Tela, realment, per a l'atleta popular, com puguem ser nosaltres, és, ja vol dir jo estar decebut amb una hora 15. La verdad es que sí. Está así Felipe Fallos, a ver si pucha nosotros un segonet y le pueden hacer alguna pregunteta también a él. Felipe Fallos, que también es un de los primeros atletas locales. Habrás hecho una hora 14, me imagino, ¿no? Felipe, sí. Muy buena desprada. Sí, muy buenas. Una hora 14 y 20 ha hecho, la verdad es que muy contento, buena carrera, buen ambiente, también mucha gente animada por las carreras. Uh-huh. Que bé, la carrereta, molt bé. Ha sigut el primer del Club Atletisme de Gandia, no, crec? No sé si ha passat algú... Darrere de Carlos, el segon, però hem entrat junts. Ah, perfecte. Bueno, pues, com estàs? Has fet una hora 14, dic? És un temps impressionant, per a fer 21 quilòmetres. Jo no sé si estàs content, imagina que sí. No, sí, sí. Per a no estar-ho, no? Estic molt content perquè venia la idea d'unos 15 i ha fet... Estàs emocionat, imagina't, també, perquè és molt important. No sé si dediquem esta grandíssima cursa. Vull que respires, també, evidentment, Felipe. A mon pare, a ma mare, que han estat animant-me, i a tots els que de Gandia han estat animant-me. Són llàgrimes de felicitat, evidentment. Sí, la veritat és que sí. Bueno, Felipe, no volem posar-te també en un compromís. Enhorabona pel que has aconseguit. Una hora 14 minuts és impressionant. Enhorabona, perquè aquestes llàgrimes són més que merescudes, llàgrimes de felicitat. I ara a posar-vos en aquesta zona d'avituallament i a respirar, també. Molt bé, gràcies. Gràcies, Felipe. Grandíssim. Este atleta del Club Atletisme Gandia, que ha fet una hora 14, molt emocionat, evidentment. Ja et dic jo que si fos una hora 14, les llàgrimes de Felipe se me quedarien curtes. Es caurien, però estarien juntant sang, perquè realment... Efectivament. És un temps impressionant. És impressionant, eh? Però dona't compte, un dels primers atletes també del Club Atletisme Benirredrà, Club Triatló Benirredrà, aquestes llàgrimes de Felipe demostren diverses coses. Una d'elles és
l'esforç diari que fas per poder fer una cursa com la que acaba de fer Felipe Fallos. Això per una banda, i per l'altra, demostren la importància de l'esport en el dia a dia. Les llàgrimes de Felipe Fallos d'emoció són perquè l'esforç diari es veu recompensat en una cursa organitzada per un club com el vostre i que, bueno, el fan ser feliç en hora i quart. El fan fer ser... Sí, és molt feliç perquè realment tu te planteges un repte que pugui ser una hora 15, el baixes en la teua pròpia ciutat, amb un club que porta el nom de la teva ciutat, realment és impressionant. Si corres no és només un esforç, corres també és un conjunt d'emocions, unes amistats, i em sembla que estem mirant per la pantalla que ve molt prop la primera dona, perquè ves la bicicleta ahí, voluntària Plana, veiem... i veiem, crec que la primera dona que està creuant l'arc de dalt, l'arc d'eixida. Efectivament. El rècord femení no s'acomplirà perquè ja està... passat, el rècord femení estava en 1 hora 18 minuts i 25 segons, perdó, i no la complirà, però la marca també continua sent impressionant, la que farà en breus moments la primera classificada femenina que està a puntet d'entrar en meta, la primera classificada que en breus moments veurem de qui es tracta esta primera classificada de la mitja marató de Gandia. Continuen entrant atletes fent uns temps també que considerem que són increïbles, 1 hora 10, 1 hora 20, són temps brutals i anem a veure, anem a intentar observar quines són les marques, la marca que aconseguirà esta primera classificada en categoria femenina d'esta 26a edició de la mitja marató de Gandia. Crec que està ja passant per la curva de final, la curva abans dels 100 metres, i estem a punt de viure qui és la campiona d'esta mitja marató ciutat de Gandia. A veure si poden posar-nos en pantalla de qui es tracta estos 21 quilòmetres que està a punt d'organitzar, estan a punt de posar també eixa meta, no? Eixa llençol, no? Que es posa al final de... Sí. Estan les voluntàries allí a punt. Preparades per a que no hi hagi confusió, perquè, clar, està entrant junt... Ara sí, està, crec que fent els últims 100 metres en eixa dorsal número 68. Demanant l'aplaudiment. Efectivament, demanant eixa fort aplaudiment. El dorsal 68 és la campiona de la mitja marató ciutat de Gandia. 1 hora 21 minuts i 7 segons, és la campiona femenina de la 10K, de la mitja marató, perdó, ciutat de Gandia, una campiona que entra a la història també de la mitja marató de Gandia. José Vicenç, sense deixar-la respirar, ja té a la campiona. Bona, Pilar, què tal? Bueno, muy bien, la verdad. Estamos aquí en directo, Telesafor. Qué carrerón has hecho. La verdad que sí, bueno, veníamos a ver qué tal para preparar el Campeonato de España de Media y Maratón y adaptarnos un poco a esa distancia larga y cada vez, pues bueno, estamos mejor y este recorrido espectacular, ¿qué te voy a decir? La climatología ha acompañado, con lo cual ha ido muy rápido, ¿no? Sí, además la climatología, el ambiente, el circuito, todo. Bueno, ¿de dónde vienes tú? De Elda. Ahí en el Baix Vinalopó. Sí. Además, mireu quin cos té, més fibrada, perquè estàs... Bueno, ¿cuánto entrenas, Pilar? Bueno, para llegar a esto hay que entrenar todos los días. No siempre con intensidad, siempre con cabecita, pero todos los días hasta llegar aquí. En Elda están muy orgullosos de ti, imagino. Sí, están orgullosos, mi familia, bueno, no es fácil llegar aquí. Pues enhorabuena, campeona, por ganar en femenino absoluto esta media maratón Ciudad de Gandia, gracias. Gracias a vosotros. Campeona, Pilar es la guañadora, Marc, está en Digent, que mireu el cos que té, es increíble. No tinc paraules per a descriure com està esta xica de forta i de preparada per a haver guanyat esta mitja marató. Així ens has fet molta risa, he de dir-te, amb eixa expressió de lo fibrada que està Pilar Rubio.
Rubio, campiona de la mitja marató de Gandia amb 1 hora 21 minuts i més o menys 10 segons. Haurà d'homologar-se, no? Haurà de confirmar-se el temps. Recordem, no?, que aquests temps són els que vem en el cronòmetre, però que no sempre són exactament, perquè hi ha eixa part, això és a lo millor 3-4 metres, que són uns segons abans de passar per l'arc d'eixida. Després també s'ha d'homologar exactament el temps a l'arc d'arribada. I bueno, que pot ser que el temps no sigui exactament el que diguem nosaltres, se'n va sempre un segonet. Correcte, pot ser que una persona isca en el primer caixó, el caixó dels més ràpids o de les més ràpides, i una persona isca en el tercer que l'avance. Aleshores, clar, comença a comptar a partir de quan trepitja el tapís d'eixida. De normal sempre és un poquet menys, no?, del que es veu en eixi cronòmetre. Depèn en quin lloc has eixit en l'eixida. Si tu has xapat en la primera línia, realment aquest temps és el temps real. Val. No, ja, però me referisc per als corredors populars, com has tingut eixe tram des del segon un fins a que passes, sempre has de comptar un poquet menys, no? És inferior al que veiem nosaltres en cronòmetre. Efectivament. Bueno, pues, això són dades, no?, curioses, del que qui no corre pues no ho sap. Jo la primera vegada que vaig córrer em vaig sorprendre i dic, ostres, he fet millor temps del que em pensava. Clar, perquè jo no comptava en aquest temps. Bueno, José Vicenç, estàs amb més protagonistes. Marta Carbó és la tercera i la guanyadora des de Montaverner. Enhorabona, Marta. Gràcies, gràcies, moltes gràcies. Bueno, que campiona eres, que ho has fet de categoria en 1 hora i 23 minuts. Ni més ni menys, això és un... Vamos, una passa, eh? Hombre, és que estem preparant el marató i això que portàvem 8 quilòmetres darrere, eh? I més 21, però a tope pel marató. Bueno, en tot el trajecte, en estos 21 quilòmetres de mitja marató, quin és el quilòmetre que t'has vist així una mica... Sempre el 18, però ja és del cap, eh? El món en diu el 18. Ja és del cap, ja. Què passa en aquest quilòmetre 18? No sé, que sempre és el muro, i el tinguer o no el tinguer, ahí està el 18. Molt bé, bueno, el recorregut per la platja, què tal? Molt bé, molt xula. Sempre ha estat molt guai. És la meva primera mitja que vaig fer des que vaig començar a córrer i tots els anys vinc a fer-la. Pues enhorabona. I ara a descansar i a preparar-se les que vinguin. Sí, gràcies, gràcies. Bueno, ahí està Marc, eixa campiona. Ja tenim el pòdium fet. Les tres xiques absolutes que estan en eixe pòdium d'esta mitja marató Ciutat de Gandia i continuen aplegant atletes, continuen aplegant més protagonistes, per supost, rebentadíssims, cansadíssims. Sobretot me maticen el quilòmetre 18, no?, que és el quilòmetre més decisiu en esta mitja marató, el quilòmetre més complicat de tota la cursa, però que, bueno, al cap i a la fi, és un gran esforç el que fan els atletes així, en esta mitja marató. Efectivament, la tercera classificada, una, a més, habitual, una persona habitual dins del circuit de curses populars a Fort Valldigna, també, i que... bueno, pues, la coneguem més que de sobre, precisament també per este fet. Mira, està passant ara per meta un xic que es diu José, està celebrant-ho com ningú, és una persona també usuària de la Fundació Espurna. Correcte. I que ahí el tenen a les seues pantalles i que demostra... És el clar exemple de que l'esport és inclusió, de que l'esport és vàlid per a tots si t'esforces. I ell, José, de la Fundació Espurna, és també una de les persones, un dels grans protagonistes d'esta mitja marató. Una persona que ha corregut molts anys la mitja marató de Gandia, una persona que xerra amb nosaltres. Abans estava al Giro d'Urgent, ara està en el Club d'Atletisme Gandia. Sí, sí. Però ja vegem també al fons, per la línia de dalt, que estan entrant els primers pràctics d'una hora 30. Aleshores estan complint-ho perfectament. Efectivament. En televisió. Efectivament, ahir veiem la banderola, no, els pràctics, sí, que digueu. Albert Ginesta, que és un corredor, enorme corredor del club, que està guanyant, val... Ai, acompanyat també d'un altre pràctic, ells estan fent, van a complir perfectament 1:30. Bueno, estem amb un dels protagonistes. Jo volia que vinguera, li he demanat que vinguera fins ací. A veure si es pot arrimar una càmera, perquè vull que ens mostre el que ha portat, m'imagine, durant tot el recorregut. A veure si ens poden enfocar, perquè vull que ens conte. Per què? Conta'ns. És mon pare. Fa dos anys un ictus i clar, estàvem en pandèmia i no podia fer ninguna... Tenia la marató pendent i vaig a fer la marató i he fet esta i li dedico a ell. I gràcies a ell que m'ha donat força, doncs he fet rècord personal i això... D'on eres? De Carcaixent. Eres de Carcaixent, portes la teua història personal i ell és el que ha fet, segur, des d'on estiga, que tinguessis esforç extra. Sí.
La veritat que és una dedicatòria d'aquestes històries precioses que m'encanta contar i per això t'hem demanat que vingueres, perquè jo crec que s'ha de mencionar en televisió. Com el dius, perdona? Josep. Josep. Bueno, pues, i ell, com es deia? I Pepe. Pepe, pues, des d'ací, un fort abraç a Pepe, on estiga, i a tu, Josep. Enhorabona per fer el carrerón que has fet dedicat a ton pare. Gràcies. Moltes gràcies. Simplement volia que es contara, no?, esta història també, perquè ha corregut els 21 quilòmetres amb la banderola tot el rato damunt d'ell per a dedicar-li personalment esta carrera a son pare, que va faltar fa un parell d'anys. No ha pogut dedicar-li l'abans pel temes de la pandèmia i així, en Gandia, en esta 26a edició de la mitja marató de Gandia, ha pogut dedicar-li els 21 quilòmetres i el seu rècord personal, la seva millor marca personal, a son pare, que va faltar fa 2 anys. Impressionant. El cap de pista, Basilio Piera, que és el cap de pista del Club de Córrer del Garbí, és qui organitza tot aquest espectacular muntatge junt a altres voluntaris del club. És que n'hi ha noms, tu els coneixes, David, millor que ningú, hi ha noms que no es mencionen i que haurien d'estar damunt de la taula per a que es coneguera tot el món, que gràcies a ells es fa això, no? Correcte, és a dir, són les 300 persones voluntàries del club, més 800 persones voluntàries de diferents associacions de Gandia i de la comarca que venen a ajudar. I estem mirant l'entrada en directe, van a complir absolutament el crono, els pràctics d'una hora 30. És espectacular. 30 segons de diferència, això és impossible. Sí, ha entrat 30 segons abans. És Albert Ginesta, un corredor que està guanyant totes les curses de muntanya del País Valencià en la seva categoria i està millorant cada dia. Un corredor que és de l'any 69, si no recordem mal. Efectivament, és un control absolut del rellotge, fer el que ha fet este pràctic de l'hora 30. A més, una persona disciplinada, matemàtica. Efectivament. José Vicenç, més protagonistes. Atletes de Gandia, atletes que són campions, que fan durant tot l'any un fum de participacions en Ironmans, en triatlons. Ferran, des del Club Trialoven i de Redrà, com estàs? Buenos días. ¿Qué tal? Muy bien, José, ¿qué tal? Bueno, qué campeón. Una hora 29, ¿no? 29, sí. Bueno, está muy bien. Esa era la idea. La idea era bajar de la hora 37, que fue la última vez que hicimos la media maratón aquí en Gandia. Así que objetivo cumplido y nada, tirarlo, venir de a tope. Pero es que tú además entrenas durante todo el año, haces un montón de competiciones, te entrenas, y al colofón, vamos. Exacto. Aparte de que soy entrenador, bueno, entreno, ya sabéis que entreno para triatlón, para distancia de Ironman, y bueno, ya tengo todo esto y a cumplir, como siempre. Has cumplido con creces. En el momento clave, ¿cuál ha sido para ti durante estos 21 kilómetros el momento más complicado, diríamos? Pues en Benredrá, kilómetro 16, que ya era una cuestecita ahí, iba costando. Me dicen 18, pero... Yo 16. La mente ahí iba jugando la semana pasada, pero bueno, aquí estamos, en la meta. Bueno, pues ahora a descansar y a preparar la próxima. ¿Cuál es la próxima? La próxima, pues no sé, supongo que ya para la temporada que viene, ya veremos. Vamos a descansar las navidades, sí. Crack, enhorabuena, campeón. Ahí está Ferran, desde aquí, desde el Club Trialó de Benirredrà, también un fort equip que participa, té molt i nombrosos participants, Marc. Tenim un fum de protagonistes més. Anem a intentar parlar amb altres protagonistes. Què tal, com estàs? Molt bé, i tu, tres? De categoria. Mirant com estàs ara, jo me canvio per tu, eh? No, sí, clar. Bueno, enhorabona, primer que tu. Moltes gràcies. Com estàs? Com te trobes? Quines són les teves sensacions ara mateix? Molt millor del que em pensava. Volia fer 1,40, he fet 1,30. Era la primera mitja marató de carrera, així que molt bé. La teva primera mitja marató i quin és el moment... Ho pregunta a tots, però és que és una curiositat, no? El teu moment més crític, tal vegada, o més bo, anem a canviar-ho, el teu moment, el més... no sé, que te trobes millor. En els últims quilòmetres jo no pensava que arribaria tan bé i tenia més forces del que em pensava i he pogut apretar. Portes molt de temps entrenant? Un any i pico. Doncs està molt bé, no? Tu has agarrat l'acabar la pandèmia amb força i amb gana, no? Sí, a veure, jo entrenava... Jo soc molt esportista, com ves a Marc i Santi, i entreno tots els dies. Correr un o dos dies a la setmana, però fer esport entreno tots els dies. Entrenar més o menys està bé, un parell de dies a la setmana, no? Sí. Pues ho aconsellem a tot el món que està veient-nos, que s'entrene un parell, tres dies a la setmana, està molt bé. Sí, no, que és molt important que la gent faci activitat física,
siga el tipus que siga, treball de força, treball de resistència, flexibilitat, velocitat, per tindre bona salut. Pues ahí s'anotem els teus consells per a la gent que està veient-nos. I que vinguin a fer la mitja de Gandia, tot el món, perquè és espectacular, bon clima. Bona organització. Bona organització i Gandia és espectacular. Pues jo crec que ho has deixat clar. Claríssim, vamos, gràcies. Moltes gràcies. Ahí tenim un dels promotors. Jo, a este sí que hi ha que fitxar-lo per a l'organització, perquè ven millor que ningú l'event d'esta mitja marató Ciutat de Gandia, Marc. Pau Fuster, regidor de turisme de Gandia, pràcticament, podríem dir. És, ei, Pau Fuster, el coneixen també per ser un dels col·laboradors també amb nosaltres quan hem fet els partits de bàsquet en directe. Bueno, pues Pau era un dels comentaristes i, evidentment, tenia que estar avui també així per a contar-nos la seva història. Ell és un grandíssim atleta i ho ha demostrat fent una horeta i mitja. Una horeta i mitja, fer 21 quilòmetres és un temps espectacular. Bueno, continuen. Ara ja és un no parar d'entrada d'atletes, David. Ara ja constantment van arribar sense parar, perquè fins a les 2 hores més o menys de cursa, la carrera, bueno, la meta, constantment va tindre gent, no? Més o menys. Sí, sí, el gros dels i dels corredors populars entra entre 1:30 i probablement 1:45 i 2 hores. També és cert que hi ha molta gent que agafa la mitja marató de Gandia com a preparació per a la marató de València. Aleshores, van a seguir un pla d'entrenament i tampoc poden donar-ho tot perquè saben que en 2 setmanes van a agafar un repte que és exactament el doble que aquest. Aleshores, clar, la gent que ha baixat 1:30 segurament no disputarà la marató de València o són corredors de nit. Ara volem a tota la gent, mira, ja tenim allà Carmen Sada, tota la gent que va a participar i està fent un temps fabulós. Efectivament, acaba de passar per meta, ho hem sentit, Carmen Sala, que és la persona que més vegades ha guanyat esta mitja marató en 7 ocasions i és impressionant el que ha fet. Sisena posició ha quedat en esta mitja marató, segurament serà també primera de la seva categoria, no ho sé, parle de per la lògica, no? Si és sisena de la prova, doncs la lògica és que siga primera de la seva categoria, Carmen Sala. Hasta en 7 ocasions ha guanyat la mitja marató de Gandia. Ho sentíem, no? En eixa animació va guanyar en el 97, en el 98. Després va guanyar ininterrompudament des del 2000 fins al 2003. I després, en una altra ocasió, en 2008, Carmen Sala ha sigut la persona que més vegades ha guanyat la mitja marató de Gandia. Hasta en 7 ocasions. Bueno, i és impressionant que una vegada més avui estigui així i hagi quedat en 6a posició, 6a en categoria femenina i, bueno, pues segurament algun premi més que s'haurà emportat. Bueno, seguim. A més, més temps, més gent passant. 1:36. David, comentava Pau Fuster quan l'ha entrevistat, un dels atletes que feia 1:30, bueno, la importància de fer esport. I la importància de fer l'esport en un lloc és una frase feta, un tòpic, però jo crec que s'ha d'utilitzar en esta situació, perquè és que no n'hi ha una altra expressió millor que eixa, en un marc incomparable com és la ciutat de Gandia, per a fer esport. És que qui no faig esport en Gandia en aquestes condicions no el fa en ningú lloc, segur, perquè fer-lo en Gandia és fàcil. És fàcil, és absolutament fàcil. De fet, tenim recorregut pla, pots córrer tant per la ruta que ens conduïs a la platja, pots fer molts quilòmetres per la platja, com també, si vols endinsar-te'l un poquet en la natura, també pots agafar tot el territori de la Marjal de Gandia i pots fer moltíssims quilòmetres i no és necessari trepitjar asfalt, pots trepitjar terra perquè tenim camins rurals, un terme fantàstic. Que vols fer muntanya? És perfecte, tenim muntanyes al costat de la nostra ciutat, tens el Molló de la Creu, pots pujar per el GR, que és la ruta que va a Marxuquera, que enllaça amb el Parpalló, pots fer el barranc de Manessa, sí, ho tenim tot. Pots practicar triatló? Tens 365 dies a l'any, igual que running. La veritat és que vivim a un lloc on, sense dubte, la pràctica esportiva és més senzilla que mai, sols fa falta, bueno, pues, tindre ganes, evidentment, i això
ya te les has de buscar tus sales, porque no te les han de posar damunt. Pero el lloc es perfecto para practicar esport. Estem, com bé saben, superant l'hora i mitja de prova, estan ja passant els atletes, el gran grup d'atletes de totes parts del món. Hem de recordar, i jo crec que és important, si hi ha una xicoteta millora que s'ha d'aconseguir com a assignatura pendent, per dir algo, a l'organització de la mitja marató de Gandia, és fer-la, si cap, més nacional o més internacional, si cap, no? Acudir a eixes fires que es fan a nivell nacional per a vendre la marca mitja marató de Gandia. I el millor és aquesta assignatura pendent, però que en consta, parlant amb persones de l'organització, en consta que des de la, per a la propera edició ja va fer-se. Sí, sí, no, és cert. De fet, nosaltres a la fira de la mitja marató de València hem estat en diferents ocasions. També hem estat a la fira de l'esport de la marató Rock and Roll de Madrid. Hem estat en tres ocasions. És una despesa enorme perquè realment llogar l'estand amb els metres, desplaçar voluntaris del club perquè estiguin aquí i puguen fer no només publicitat de la nostra cursa, que és la mitja Gandia, sinó que també s'aprofita per a fer publicitat d'altres esdeveniments esportius i culturals de la nostra ciutat, perquè es ven absolutament tot. Pel que fa a la participació internacional, sempre n'han vingut, però sí, clar, és molt diferent estar en el calendari autonòmic que estar al calendari nacional. Les despeses d'incloure la cursa en el calendari nacional és que els corredors, en lloc de pagar un euro, que és l'assegurança, les assegurances d'assumir el circuit de córrer el Garbí, ja d'entrada són 3 euros. Ja puja el preu, no? Sí, puja un 300%, puja el preu de l'assegurança. Després, el comitè d'àrbits han de ser de caràcter nacional, has de cobrir tota una despesa. I també és més car, evidentment. Evidentment, els sistemes de cronometratge i tota la resta que donem també són més cars. I clar, això haurien de redundar en una apujada del preu als corredors i corredores. I realment hem considerat que de moment no és el moment, no és el moment per a fer una pujada de preu. De fet, la mitja marató de Gandia s'ha mantès en el preu i gràcies a això estem considerats com una de les millors mitges en aquest sentit. Pel producte que donem, pel producte que venem, per l'atenció al corredor, estem molt ben considerats per la resta de clubs. La veritat és que no hem d'oblidar, no?, que efectivament fer millores, vull dir, no podem pretendre tots els gandians i gandianes el que algo es millore i que no repercutisca d'alguna forma amb nosaltres. Què vinc a dir? Pues això, si tu pretens que la mitja marató de Gandia tinga una repercussió més nacional o internacional, pues has de pujar el preu, és que no te queda una altra. I això, evidentment, a qui afecta finalment és al corredor popular, que veu com una carrera com millor semblant d'un any a un altre li pot pujar el preu i potser pot haver algun tipus de queixa. Això s'ha d'estudiar molt bé perquè són molts factors els que s'han de tindre en compte. Clar, a més, hem de tindre en compte que des de l'inici la mitja marató de Gandia ha donat premis a homes i dones per igual, cosa que ni València ho feia quan ja ho fèiem a la mitja marató de Gandia. Bueno, José Vicenç, amb més protagonistes, crec, del Club Atletisme Safor Teica. Sí, senyor, tenim a Gemma del Club Teica, campiona, que estàs reventadíssima, no, Gemma? Enhorabuena, eh? Gracias. Bueno, ¿qué tal ha ido? Perfecto, porque es mi pueblo. ¿Tu pueblo es tu ciudad? No vivo aquí. ¿Vives aquí? No vives aquí. ¿De dónde eres? Vale, no, soy de Valencia. Vale. He vivido aquí muchos años. Y resulta que estoy en Benidorm. Bueno. La cosa es que estás en el Mediterráneo y en la comunidad, cosa que... Claro. Bueno, ¿y qué tal? ¿Cómo lo hago? Un recorrido súper chulo. ¿Es la primera vez que lo hacías? No, eso lo he hecho muchos años, lo hacía 7 años. ¿Y cómo ha cambiado desde hace 7 años ahora en este 2021? ¿Ha cambiado mucho? ¿Lo has visto diferente? ¿El recorrido? ¿El animación? El recorrido es súper chulo por la playa, que me encanta la playa, ¿vale? Y el acabar aquí en la pista es increíble. Enorme, ¿no? Te hemos visto acabar de una manera pletórica, a tope. Parle valencià també, perdona. Pues si parles valencià ja és perfecte, no? Sí. Bueno, pues enhorabona, ara a descansar, a aprofitar el dia i a tornar a Benidorm a descansar, no? Sí, quina és la pròxima meta de Gemma? Ha sido semana y Benidorm, bueno, la mitja. Vale, pues estarem ahí també, clar que sí. Adéu, Gemma. Bueno, ahí está una altra campiona, una altra xica campiona. Continuen arribant un fum d'atletes d'esta mitja marató. Recordem, acaba de dir Xavi que a les 12 se donen ja els trofeus als guanyadors d'esta 10K mitja marató Ciutat de Gandia.
Sí, bueno, queden encara 3 quarts d'hora, són les 11 i 13 ara mateix. Precisament et comentava, José, esta xica, que és de Benidorm i d'ací 2 setmanes, precisament, és la mitja marató de Benidorm, també una de les grans fites, no? Una de les grans dates per a el mig marató, per a les carreres de... La mitja marató se la considera llarga distància, ja, David? Sí, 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 no? Llarga distància. De fet, a partir de quan es considera llarga distància? Podríem dir. A veure, un xiquet de 16, una xiqueta de 16 anys, crec que el màxim que pots fer són 10 quilòmetres. Sí. I fins que no eres major d'edat, no pots optar a córrer una mitja marató. És una cursa, es diuen en ruta, són curses en ruta, i necessiten la majoria d'edat per a poder córrer. Efectivament. Per tant, a partir... Bueno, jo recordo, per exemple, no són tan habituals, no són tan populars, no es veuen tant, però en València, en gener, si no recordo mal, hi ha una carrera de 15, no? Pot ser? El 10K Ibercaja. Pues, és un 10K. Pues no recordo quan, però sé que en València en sona, que n'hi ha una de 15 quilòmetres, que em cridava l'atenció per la distància. No sé, si, potser és el mes de març, no recordo ara mateix, però n'hi ha una cursa de 10 quilòmetres que acabes en el port de València i el mencionava precisament per això, perquè no és l'habitual trobar curses de 15 quilòmetres. No estan allà a cavall entre la 10 i la mitja i no és habitual organitzar aquest tipus de carreres. Correcte. Encara que 15 quilòmetres, crec que en fan dos a València. Una és la nocturna, el 15K nocturn, i l'altra és la del Banc Mediolanum en París. Però és prou habitual també. 15 quilòmetres també no és una distància homologada del 10K, la mitja marató, de marató, o marató i mitja, o triple marató, que també se'n fan. Sí, una barbaritat. Una barbaritat. Jo, els trails... Estos ultra-trails, estos de muntanya, de no sé quants, 100 quilòmetres... Ostres, això és impressionant, la gent. Com ha de preparar-se per a córrer 100 quilòmetres en què? En 18, 20, 23 hores? És una locura, eh? És una locura absoluta. De fet, nosaltres venim, alguns del club de córrer, tenim per costum córrer a la marató i mitja de Penyagolosa, que és del centre de Castelló, i s'arriba dalt de l'ermitori del Penyagolosa i és una cursa de 63 quilòmetres. Fa 2 anys fèrem la doble, una que realment eren 110 quilòmetres, ens van eixir 123 quilòmetres, van estar 24 hores corrents. Però són reptes que es fan alguna vegada en la vida. Iau, perquè si no acabes malament segur. José Vicenç, conta'ns més protagonistes. 1 hora 45, ho posa ahí, però heu baixat d'1 hora 45. Però poques segons, poques segons. Heu baixat 1 hora 44, vist. Però això no és res, per cada minut, La gent està contenta. Bueno, enhorabuena, enhorabuena. Por ellos, gracias. Impresionante. Te ha visto, además me he fijado que has llegado con una felicidad, con una satisfacción. Sí, pensaba que no iba a aguantar su ritmo, pero... Lo has hecho, Increíble. Es que vosaltres motiveu, ¿no? Es a dir, anar darrere vosaltres, ¿no? Intentas, se me van, pero los veía todo el rato y muy bien. Muy bien, oye, feu una tasca encomiable así al Club de Correr del Garbí. Enhorabuena a todos per tot el que feu i per motivar a gent que continuï, que no pare. Això és la feina nostra, portar-vos la posta que toca. Un plaer, sempre. Per l'any que ve, més i millor. Gràcies. Gràcies. Enhorabuena. Bueno. Qui tenim ací, Marc? Mare meva, Carmen. Enhorabuena. Eres ja mítica ací a la mitja. Quantes ganes tenien de vore't, Molt bé. No t'imagines les ganes que tenien de vore't ahir. Ha fet un dia espectacular i, bueno, disfrutar de lo lindo. A pesar de que estava un poc constipat i em preocupava, dic, ui, si plou i això, però és que els de Gandia tenen una sort. Sempre fa uns dies espectaculars. És el clima tropical. Ahir quasi plovent i avui mira. Una gràcia. Enhorabona, tinc que dir-te que teníem moltes ganes perquè són molts anys, són moltes curses, a més dintre del circuit de curses populars a Follbaidina, en el que participes. Ara, en esta mitja marató que has participat des de l'any 98, 95, és que ja no... Ja, perquè el conte. El segle passat. El segle passat. Eres ja una clàssica d'aquesta cursa. El segle passat, pues sí. I ho has fet de categoria. Has estat al nivell. Sí, ha estat sobre l'hora 35, que és el que... Perquè, clar, al no estar preparant la marató, pues, per mi, estar entre... Això, 30, 35, 40, també està molt bé. És genial, és un luxe. A més, tinc 54 anys, ja. Bueno, en què està? Soc la major de la categoria, però l'any que ve serà la més jove. Bueno, pues ja és. Complir anys.
cumplir anys i estar així i viure-ho i disfrutar-ho i gaudir-ho és una passada. Sí, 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 sí. A més, ja el dic, és que... L'entorn, l'ambient, la teva ciutat... I sempre tenen sort des de Garcia, que sempre tenen un dia espectacular. Ja que vindré. Bueno, pues ja que vindré, motivem a tot el món, que no, no importa les edats, que ja que gaudir, siga com siga, fer esport i vindre a esta 26, a esta mitja marató, ciutat de Garcia. Molt, clar que sí, clar que sí. I si no passa res, l'any que ve, altra volta. Pues enhorabona, Carmen. Gràcies, gràcies. Bueno, és una de les mítiques, és antològica, que Marc, i sense ella no hi hauria mitja marató, ja t'ho dic, eh? Efectivament, història viva de la nostra cursa, història viva de la mitja marató, 7 vegades campiona de la mitja, tantes altres, subcampiona o pòdium, avui ha fet 6è lloc, ha desvelat que té 54 anys, i ho ha dit ella, no li ho va preguntar a José, per a esculpar-lo el pobre, que sempre fa les preguntes d'estes i xina, però ha desvelat ella pel seu compte, que té 54 anys i ha fet una hora i mitja. És impressionant, ja ho han dit, ja ho han dit. És més, ens ho va dir ell l'altre dia, ella, al programa de Ràdio Gandia, que vam estar parlant, i ens ho va dir. És a dir, és disciplina, és gust, és la simpatia en què ha atès ara els mitjans de comunicació. És una persona increïble, eh? La veritat que sí, la mar de simpàtica, Carmen Sala, història viva, la persona amb més mitges marató a la seva esquena. 7 vegades, 7, eh? No una, ni dos, ni tres, no, no, 7 vegades la campiona d'esta mitja marató. Ara, Hassan Auchard se li va arrimant amb la d'este any. És la 6ª edició en la que es proclama campió i a veure si hi ha una pugna i a veure qui, vegades, qui guanya més vegades. Però això ja seran històries d'altres anys. Correcte. Ara anem a centrar-nos. Podem fer-ho, tant un com l'altre podem fer-ho. Hombre, clar que sí. Per suposat. Deia la curiositat esta, no? Li deia Carmen Sala a José. Este any xoc la més major de la meva categoria, en 54 anys, que m'imagino que serà veteranos... D, em sembla que és veterana D. D. I l'any que ve serà el més jove de la meva categoria. En 55 anys canvia de categoria i serà el més jove. Mira, un dels mítics també del Club de Córrer del Garbí, arribant fent l'avió, no hi ha cursa, no n'hi ha cursa, on no s'arriba fent l'avió mític també de totes les curses. És Pablo Torres, un gran company, col·laborador també en la comissió que organitzem la mitja. És una persona que, no ho sé, però probablement si corres al seu costat, tens en acabar el dia tens 2.500 fotos perquè ell va acompanyat sempre d'una botella d'aigua i un mòbil en l'altra mà. Va fent vídeos, va fent fotos, és molt bon company i és un corredor d'unes qualitats excepcionals. La veritat és que sí, acaba de fer una hora 50 més o menys de temps en esta mitja marató de Gandia. Sí, està preparant el marató de València també. Abans anava a preguntar-te, però entre altres coses no t'ho ha pogut dir, la elecció de data de la mitja marató de Gandia no és baladí, no és dir, bueno, un cap de setmana lliure, el 14 de novembre, no. És una elecció impressionant. Perdona que talli un segon i canvi de tema, perquè acaba de passar per meta un dels mites de l'esport de Gandia, efectivament. És una persona encantadora. Domingo Pomar, ell és, podríem dir, si tens que confeccionar un equip de futbol de Gandia, de la història de Gandia, és Domingo Pomar, Carlos Santandreu i nou més. I no més, correcte, correcte. Ell ja està. Domingo Pomar té que estar precís al centre de la saga, sempre un dels mites del futbol de Gandia i ara un dels mites també de l'esport popular, perquè no se'n perd ni una tampoc Domingo Pomar. A més, forma part del club organitzador, del club de córrer del Garbí, i sí que és cert, allò que diem abans amb Carme Sala, que diem també amb Hassan, és una persona molt disciplinada. Sí. Domingo, en acabar l'entrenament, és des que es queda 45 minuts fent estiraments, fa totes les taules senceres, fa força, i és una persona que, a banda de treballar del seu ofici, ell sempre està entrenant, i a més, amb un bon humor increïble. Pues això és el millor. Eixa última part que has dit, jo crec que és la que més recompensa dona. Eixa bon humor, perquè segurament li el pega a tots els companys i companyes que estan al costat. Sí, ho és. Bueno, com deia, i torna al tema, a veure si per fi puc comentar-ho, que la elecció de data no és baladí, no? Este 14 de novembre, este és... La Marató de València és 5 de desembre, si no recordo mal. Correcte. Són uns 15 dies abans de la Marató de València i, evidentment, és la prova perfecta. Carmen, una de les entrevistades, tercera classificada de la prova, ens deia que abans de fer els 21 quilòmetres venia de fer-ne 8.
Sí, sí, perquè sí. Estan preparant-se a la mitja marató. Sí, correcte, igual que hi ha altra gent que han vingut de Cuenca, ens ho han dit, que també anaven a fer la marató de València, i me van preguntar, David, una ruta per fer 8 quilòmetres antes, i aleshores ahir en incidències es van explicar com podien fer i arribar així, i que es quadrara és 21 quilòmetres, 97 metres i mig, més es 8 que volien fer. Estan preparant la marató i realment allò de triar la data no és baladí. Nosaltres hem estat molts anys de contacte amb la societat esportiva Correcaminos, que és la que organitza el Marató de València, junt a la Fundació Trinidad Alfonso, i hi havia una època en què coincidíem les dos curses, després van arribar a un acord i van escollir aquesta data. Tot i que enguany, en passar un any de pandèmia, moltes de les curses s'han ajornat durant l'any i estan totes en aquest últim trimestre de l'any. Aleshores, estem segurs que el dia d'avui, igual que avui s'ha fet la mitja marató de Gandia, se n'han fet 25 curses més, molt a prop al territori valencià. Clar, tot el món, tothom vol organitzar la seva pròpia cursa i tenen dret de fer-ho. L'any que ve, si continua alçant un poquet, si torna a la normalitat, suposa que cada cursa tornarà al seu calendari habitual. Efectivament, i a més, una de les grans curiositats, i jo crec que també és un dels grans mèrits que té el Club de Correr el Garbí amb aquesta organització, és precisament el que acabes de comentar. Les curses d'un any estan fent-se pràcticament en 6 mesos, i així tot, 2.200 persones. Així tot, és un senyal, és un clar senyal de que la gent corre a gust aquesta cursa. Sí. I de fet ho hem escoltat. Amb les entrevistes que ha fet José Vicenç, tots han parlat d'aquesta arribada a meta. Tots han alabat, han dit que és espectacular el fet d'arribar en la pista d'atletisme. Aleshores, aquesta possibilitat de començar i acabar en la platja, clar, tampoc sabem que no agrada a tots, no agrada a tots. Pot ser un repte molt bonic per a desestacionalitzar el turisme, però clar, tampoc es compta en la platja amb els mateixos mitjans que tenim en aquesta magnífica pista d'atletisme. Efectivament, la veritat és que ja el dic jo que aquesta arribada a meta per la pista d'atletisme és única, és única. Brutal. És única. És de veres brutal. Mira, jo arribaria sobre esta hora més o menys i pues imagina tota la gent que hi ha ara mateix al centre, a la gespa, de la zona de llançaments, a la zona de la graderia. Bueno, és la veritat que una autèntica locura. José Vicenç, crec que tens més gent, més protagonistes. Conta'ns, en qui estàs? Sí, tenim més protagonistes des de Benifaió, no? Sí. Com te diuen? Majo. Majo, com ha anat? Perquè conta'ns a la televisió de Gandia i Comarca com ha anat, perquè ha sigut dura, no? No, aquesta carrera m'encanta. Fa molts anys que la faig, vale? Enguany la vull dedicar a uno que és supergran maratoniano, que és Albert Sombrilla, que mos falta l'altre dia. Bueno, són moments especials, molt sentits. Especials. Jo crec que quan creu és la meta, no? És I quan... mi, ell volia estar el 27 de febrer, que faré 100 maratons en Castelló. Volia estar en mi, però no pot ser. Bueno, però estarà espiritualment d'una forma interna. Sí, molt bé, segur que sí. Enhorabona, eh? Moltes gràcies. Ja, se te queda per a sempre. El 11 del 11. Va ser el moc. Molt bé, felicitats. Bueno, la gent més adulta, que també participa. Hola, què tal, com estàs? No pot. Està mort, està la gent. Arriba així a meta, molt cansat, són molts quilòmetres. I continuen rebent, xiques. Hola, què tal, com estàs? Molt bé, cansadita. De on eres? De Tavernes. De Tavernes de la Valldigna. Bueno, sí. I estàs en el de Xeraco. Ho has aconseguit, eh? Ho aconseguí, però la pujadeta costa. Bueno, tot costa, però ho has aconseguit, que enhorabona. Les dones majors, les jovenetes, tot tipus de gent, tot el món vol participar i aconseguís aplegar a la meta, que és el més important. M'encanta, he de dir, m'encanta, i vull recuperar aquesta menció que et feia, no? José, la runner, l'atleta de Benifaió, per eixa també, eixes llàgrimes d'emoció que li han eixit dels ulls, recordant a una persona que va faltar fa molt poquet, crec recordar que t'ha dit el nom és Alberto Sombrilla, i que haguera fet 100 maratons en Castelló i malauradament no ha arribat, va faltar fa uns dies, i des d'ací el seu grandíssim reconeixement. En meta està ara mateixa
també una de les altres persones ben conegudes, Javier Mañó, que també recorda any rere any a algunes persones estimades. I és que amb el xic Salva, amb el xic que ens contava pel seu fill, amb Josep, la persona que recordava son pare que va faltar fa 2 anys, amb esta senyora, amb esta xica, amb esta atleta que recordava a Alberto Sombrilla, no?, que haguera fet 100 maratons en Castelló. És que cada història, cada persona... Els amics de la Palma. Els amics de la Palma, cert, de Canàries, recordant amb la bandera de la Palma a totes aquelles persones que estan patint encara, o simplement eixa dedicatòria especial amb la samarreta blanca de la Deuca a tots i totes les sanitàries de, ja no de Gandia, sinó d'arreu del món, que han patit esta pandèmia sanitària molt complicada per a tots. Bueno, cada història és un reconeixement personal a tots i tots el que consideres, no?, que han de passar-ho. I a mi m'alegra i m'agrada, no?, que no es quede simplement, bueno, cada un té la seva decisió pròpia, però que no es quede simplement en l'interior de les persones, sinó que vinguin així a contar-nos el per què, no?, d'aixes dedicatòries especials, el per què de les banderoles, del xupló que portava esta persona Salva, recordé la bandera de Canàries, bueno. 1000 històries, exactament 2.200. 2.156 històries diferents. Per a ser exacte, 2.156 històries diferents per a contar-los així, a la mitja marató de Gandia. Per cert, estem veient passant unes persones d'un club nou que s'ha creat al Moines. Sí, un club de triatlo, de running nou. Grup de corredor d'Almoines, molt bé. Sí, que esta serà una de les, probablement, de les primeres proves que fan com a grup. Era un grup prou nombrós. Sí, sí, però jo crec que ells van néixer en transcurs de la cursa d'Almoines, que es diu Correguda a peu. És l'única cursa de comarca que es diu Correguda a peu. Crec que fa 2 anys van estrenar aquest grup d'entrenament, en el qual hi ha un company, és Emili Morán, que crec que té algun càrrec dins del club, i són molt, molt simpàtics, són d'Almoines, és un grup d'amics també, és fantàstic. A més, estem mirant com ells i les corredores compleixen allò que tenim previst en el reglament, no entrar amb xiquets en braços, no entrar sense dorsals, sí, sí. I veiem al fons, mira, ahí veiem al fons, Pedro Picapiedra i Vilma Picapiedra, ahí estan, deixe... pràctic de 2 hores, que en lloc de portar la samarreta de pràctic, bueno, pues porta esta disfressa. I també, a veure si es veu a la xiqueta, efectivament, d'ahir. Àlex. Àlex, amb Pedro Picapiedra, Vilma i eixe dinosaure, no? Dino, que es diu en la família, tota la família Picapiedra, que crec que José Vicenç va a entrevistar-los estos pràctics de les 2 hores. Conta'ns, José. 2 hores clavadetes, però clavades. En el carro s'ha anat tot el... No, no hemos podido. Porque hay que basarnos en unos tiempos, el principio es difícil. He tenido la cómplice de mi madre, que en el kilómetro 13 nos lo ha preparado. Y desde el 13 sí que hemos hecho 8. En el kilómetro 13, que es lo más duro, claro, al sí, final. Pero compartiendo, los dos. Pero ahí hay que... por la salida, porque no podemos salir con él, porque hay mucha gente y luego ya... Pues... ¿Pero cómo lo habéis clavado tanto? Es que habéis clavado. La verdad es que cuesta, ¿eh? Hay que estar ahí con el reloj guiando entre los dos y no es fácil. Pero sí, lo hemos conseguido un año más y estoy súper emocionada. Enhorabuena. Porque... Enhorabuena y a seguir. Que sí, todos los años os veamos aquí. Y os sorprendamos, ¿eh? Sí, y disfrutemos sí, sí, todos. De verdad que sí, enhorabuena y a disfrutar con el nene. Adiós. Ahí está Marc. A més porten, no sé si t'has fixat, però porten unes motxilles que són uns altaveus amb música per a motivar-se en la carrera, la qual cosa pues, dona molta satisfacció, molta motivació, veure gent que participa d'una manera activa i d'una manera tan espontània i tan divertida, no? Així és, la família Picapiedra, els Flintstones de tota la vida, clavant, a més, li ho has preguntat tu, José, és curiós, 2:00, és impressionant, ni 10 segons se n'han anat, i a més, amb el carro, des del quilòmetre 13, que ens deia que li han donat la mare d'ella, la mare de Vilma Picapiedra, al xicotet Dino, i han portat, a més, la banderola,
han portat a més una motxilla animant amb música, correcte, han portat el carro amb el xiquet, bueno, impressionant. És impressionant, i sembla que siga fàcil aquesta tasca dels pràctics. Anem a veure, Paula i Alejandro poden fer, evidentment, la mitja marató, la poden fer arrimant-se a una hora i mitja. Ells han escollit la banderola de dos perquè saben que van al segur, igual que Josep i Emilio han anat acompanyats com a pràctics d'una hora 45 quan ells són corredors que poden baixar d'una hora 30 perfectament. Clar. I també Albert Ginesta i Manuel Martín de la Concepción, ells poden baixar de l'hora 30, que és la banderola que portaven. Són corredors d'una hora 15 o per baix d'una hora 15. Home, clar, és que per a ser pràctic no pots estar ajustat al temps que no vas a marcar. No pots, perquè saps que en unes circumstàncies molt concretes pot ser un tiró en la cama, clar, pot ser... I clar, la gent es fia dels pràctics per aconseguir una marca personal. I... No sé si heu viscut alguna vegada una lesió d'un pràctic enmig d'una carrera. Sí, sí, sí. Sí, sí, no? Sí, n'hem vist en algunes curses en la Marató de València, n'he vist de passar una banderola d'un temps inferior passar al temps superior, sí, ha ocorregut alguna vegada. I en aquests casos no hi ha canvi de, sí, de atleta? Sí, si t'has fixat, sempre han anat dues persones no, no, per de pràctics. Clar. Porten una banderola que se la poden tornar, però sempre van dues persones. Per si de cas ocorre una circumstància adversa durant la cursa, l'altra persona sí que està ben identificada com a pràctic amb la seva hora i pot continuar fent aquesta tasca que, de fet, s'agraeix molt per part del corredor popular, perquè van perfectament mil·limetrats i saben que van a fer aquesta marca. Efectivament. Així, en Gandia, en la mitja marató de Gandia, és habitual portar aquestes banderoles. Jo he vist també en altres curses, per exemple, en la mitja marató d'Elx, que també he pogut disputar, porten uns globus i jo m'imagino que deu ser més incòmode portar un globus penjant, tirant-te cap a dalt, sí, sí, globus sí, sí, d'Helio, d'Heli, i recorden la mitja marató de Santa Pola, si no recorde mal, que per cert té una zona en la que corres per l'arena. Sí, correcte, correcte. Que és prou costós i prou difícil, és molt bonic, però és prou incòmode, tot s'ha de dir, i aquesta zona que corres per l'arena, la mitja marató de Santa Pola, també porten uns globus grans, rosa, marcant les hores, i crec que deu ser més incòmode que portar el que porten així, no? És més incòmode, de fet, nosaltres ho utilitzàvem fins la 22 edició de la mitja marató, utilitzàvem els globus d'Heli, perquè si t'has fixat bé, aquestes motxilles són les motxilles que pesen molt poc, són les motxilles que pesen molt poc i porten un material que no carrega molt l'esquena. Aleshores, actualment es porten quasi tots els jocs a València, utilitzen la mateixa motxilla que nosaltres, a Xeraco també utilitzen en la cursa de Reis la mateixa motxilla, i és més, nosaltres les vam prestar l'any passat a la mitja marató de Xàtiva, les nostres del Club de Córrer del Garbí les han utilitzat ells també. Són material que passem entre els clubs, perquè és material un poquet costós, però sí, que és molt visible i és millor que els globus d'Heli. Efectivament, jo crec que és molt més còmode, estic seguríssim. En breus moments, bueno, ara estem veient arribar a la gent que està fent al voltant de les dues hores de mitja marató, torna a repetir, és tan important, tan valuós i tan necessari el que ha arribat a l'hora 10 com el que arriba ara a les 2 hores 5 o com el que arribarà a l'últim. No sé quina hora n'hi ha màxim, no sé si són 2:30... Em sembla que és correr més lent que 7,07. Vale. Em sembla que és el temps de tall de la cursa. Perfecte. Una vegada sí, t'adelanta l'ambulància, que està tancat cadascuna de les curses. El cotxe sí que... escova, que a mi he de dir, correcte, que no m'agrada gens que li diguin cotxe escova, perquè si va pegadet a l'últim, dius, ostres, és un nom... Sí. Sempre se li ha dit aixina, però podríem intentar promoure que se li mencione d'una altra forma al cotxe escova, no? Correcte, correcte, correcte. És el cotxe de tancament de cursa. Exacte, m'agrada prou. És molt millor que el cotxe granera. M'agrada prou més. Bueno, ahí vegem a Ausias, conegudíssim també, Gandia, sí, i una de les persones també que ha fet amb la seva parella esta cursa. I a veure si José Vicenç està atent, perquè està a punt de passar per meta un dels nostres companys del grup Ràdio Gandia, Enrique Bodí, periodista, cap d'informatius de Ràdio Gandia, i està a punt de passar per meta. A veure si fem que José Vicenç agafe al nostre company Enrique Bodí, que igual t'escriu una notícia, te locuta un programa, te presenta un debat polític que te corre una mitja marató. És el multiusos, també, i està a punt de passar, per meta, el veurem immediatament, acaba d'entrar a la pista d'atletisme i ens consta que estava dubtant ell
Sí. És un atleta molt preparat, va fer també la Marató de València, la farà el proper 6 de desembre, i dubtava perquè tenia una sensació estranya un dels genolls i no sabia segur si anava o no anava a córrer la mitja Marató de Gandia. Sembla que al final s'ha decidit, sembla que al final ho ha fet, i ahir el vegem d'un taronxo chillón. Està fent cares un poquet també de preocupació, mira lo pobre. Ahí el número 966, sí, el nuestro compañero Enrique Bodí, que espere que José Vicenç la agarre, que el deje respirar, porque fa sí, cara de patir un poquito. Esta cara denoto que probablemente que alguna lleugera lesió, efectivamente. Pero yo voy que Enrique Bodí parle a las cámaras de Telesafor, cap de informativos. Enrique Bodí, por favor, ahí abrazándose al nuestro compañero José Vicenç. Enrique, José, conteu-nos. Sí, tenim el nostre company Enrique Bodí, que és un campió perquè ho ha aconseguit en 2 hores i 7 minuts. Enrique, enhorabuena, tío. Solamente por haberla hecho ya te mereces el premio de campeón. Sí, bueno, estamos arrestando desde hace una semana una lesión. Para mí ha sido un triunfo haber acabado. Los compañeros de la radio saben también que además he tenido un constipado que ha arrastrado durante 2 semanas. O sea, que me voy con un canto en los dientes a haber acabado. Estoy muy contento. Lo has padecido también, es normal. He disfrutado. Eso es lo más importante al fin, es la esencia, ¿no? Disfrutar esos 21 y pico kilómetros que al final te llevas eso. Y emocionante, sobre todo la salida. Uno, personalmente, casi se pone a llorar. Después de casi 2 años sin poder correr una carrera, ha sido verdaderamente emocionante oír los disparos y adelante. Pero además, no has entrenado demasiado, porque por tu trabajo, por tu vida personal, sabemos que es complicado. Por mis críos, sobre todo. Sí, bueno, lo que hemos podido, y no solamente yo, sino muchísima gente corre igual que yo. Somos corredores de fin de semana, no podemos hacer otra cosa. Cuando ya nos jubilemos, correremos más entre semana. Una cosa ya para acabar, y te dejamos descansar. A la gente que nos está viendo, que no sabe si correrla, no correrla, está ahí y tal, ¿cómo los animas? Porque siempre se puede sacar tiempo. ¿Cómo los motivamos para que corran, para que participen? Fijarse sobre todo en una meta, en mi caso era hacer esta media maratón y a partir de ahí a soñar. No podemos hacer otra cosa. Eres un gran. A ti. Enhorabuena. Venga, hasta ahora. Enrique Bodí, que además ha participat, tuve usados Marc, en infinitat de maratons en València. Sí. Mitges maratons. És a dir, és un crack autèntic de l'atletisme i és un runner number one. Està inscrit en la Marató de València per el proper 6 de desembre. Veurem si la pot fer, si el genoll i el catarro li ho permeten, però bueno, crec que ha fet 7 o 8 maratons, bueno, mitges, una vintena, la veritat que és un autèntic atleta i un grandíssim company, tot s'ha de dir, i gran cap d'informatius en el grup Radio Gandia, en la cadena SER. Bueno, seguim, ja comencen a arribar, no?, així a poquet a poquet, no?, els últims atletes. Ara en 20 minuts donaran també els trofeus als primers classificats de cada categoria, sí, i també als de l'absoluta. Correcte, conforme van completant els podis, van a començar a lliurar els trofeus. També hem de dir, que tenim una categoria especial que són els corredors de la Universitat Politècnica de València, sí, en les seues escoles Politècniques Superiors de Gandia i d'Alcoi, perquè també estan participant en un campionat intern i col·laborem, i ells col·laboren amb nosaltres des de l'Escola Politècnica Superior de Gandia. Van en un trofeu a part en, sí, el Dauca de Gandia. Bueno, és una, també m'imagino, una forma d'unir estaments de la societat. Sinergies. Exacte. La tradicional paraula o la tan utilitzada ara, paraula sinergia, no? Ixe, unir estaments, diferents estaments de la nostra ciutat. Bueno, pues el Club de Córrer del Garbí, l'Ajuntament de Gandia, la Universitat Popular de València. Bueno, infinitat de moments, sí, sí, i de situacions. I d'associacions, efectivament. Bueno, jo recorde, i el que jo he estat també clavat i per això ho conec, el Club de Hockey Gandia, que sempre, per exemple, compta... I el Club de Patinatge, també. El Club també. De Patinatge, sí, que estan units. Mm-hmm. Sempre es compta amb ells perquè siguin voluntaris. No? El Club de Balonmano també està participant. Efectivament. I diferents associacions. És a dir, des de l'Associació del Davallament de la Creu, l'Associació de Percussionistes de la Safor, diferents batucades, és a dir, tot el teixit... Quants punts d'animació han hagut en els 21 quilòmetres? Doncs em sembla que... Eren 17, pot ser? Sí, pot ser ja 17. El Mont Faller també s'hi implica en la nostra organització. I realment és això el que li dona ese plus a esta cursa. 17 punts d'animació, el que jo sempre m'agrada
a mi m'agrada sempre sumar un més. I és la càmera de Telesafor, que crec que es pot considerar un punt d'animació més, no per tirar-nos així nosaltres al pego, sinó perquè de normal ajuda que pues, fas una sonriseta, t'animes, t'esforces un poc més perquè saps que t'estan veient des de casa. Oh, és, bueno, i ho hem vist, ho hem vist. En els moments en què passàvem per les càmeres, sí. La gent s'adreça a la càmera per fer que somriure. I a més, la tasca que feu a posteriori, perquè la gent que està corrent no s'ha vist com està corrent. Sí. Aleshores sap que pot veure-ho a la... Suposo que a la televisió, a Telesafor, igual que també podreu veure-ho d'ací poc, si en un podcast, pot veure-ho en diferents, en streaming... Efectivament, és que esta retransmissió té tanta visualització en el directe, no?, per la gent que està a les seves cases, per la gent que no pot eixir de casa i necessita quedar-se en casa pel motiu que siga, pues està podent veure esta retransmissió, però té tanta visualització en el directe com després, jo vull veure això, jo vull veure com arriba a meta, jo vull veure, a veure si m'han comentat o l'entrevista que he fet, poder veure-me, a veure si he dit, si el que he dit és ben dit o a lo millor he dit una barbaritat, que això també salen però molt. A les reposicions, efectivament. I també suposo que en streaming, perquè podran descarregar-ho. Sí, en streaming, en telesafor.com, també a la nostra pàgina de YouTube. Bueno, n'hi ha infinitat de formes de poder tornar a veure esta mitja marató Ciutat de Gandia, la 10K. I ja t'ho dic, no és que sigueu un punt d'animació més, sou probablement un dels punts d'animació més importants. I gràcies també per la vostra col·laboració, tant des de la ràdio com des de la televisió. Esta sinergia, com bé has dit, David, entre el Club de Corel Garbí i el grup Ràdio Gandia, que tant ens agrada. A més, ja no sols el dia d'avui, nosaltres portem tota una setmana parlant amb Hassan, amb Carmen Sala, amb tu, amb Xavi Blasco, amb el seu germà Àlex Blasco, que ha guanyat en dues ocasions també la mitja marató, amb Peter Clayham, amb qui vam parlar divendres, que és un dels creadors de la idea original de la mitja marató de Gandia. De 1991. Efectivament, i que mencionàvem, no? Hem explicat al principi de la cursa, en aquests primers moments on no hi havia massa moviment, que Peter Clayham portava des de Rotterdam, ell era organitzador de la marató de Rotterdam, una marató que, per cert, és una de les 6 millors maratons del món, junt a Berlín, junt a Londres, junt a Nova York, Boston... València. València, efectivament. I Rotterdam s'ha convertit en aquest temps en una de les millors maratons també del món. I aquesta idea original de Boston s'ha traslladat a Gandia en el 91 amb la idea de Peter Clayham, que en aquell moment era gerent de la Fundació Esportiva Municipal, que a dia d'avui coneguem com a servei d'esports de l'Ajuntament de Gandia. Exacte, així és. Fou l'iniciador, i la idea principal, i gràcies a ell, avui estem llegint dalt de l'art de meta 26 mitja marató a 7-10K Ciutat de Gandia. 26 mitja marató i efemèride que m'agrada recordar, per diversos motius, ha hagut anys que no s'ha disputat, però que en este 2021 s'acompleixen 30 anys de la primera mitja marató de Gandia. Correcte, del 1991 fins al 2021. Ha hagut del 92 al 95, que no es va fer, més la de l'any passat, que per la pandèmia no es podia realitzar. No, i esperem que aquesta siga el tret d'eixida a una nova normalitat perquè l'any que ve puguen ser, si en Jim som 2.156 històries, l'any que ve puguen ser 2.500 històries. O 3.000. En les que siga. I també que totes les curses puguen organitzar-les d'acord amb el seu calendari al voltant nostre, com també a tot el territori nacional. Fer aquesta xicoteta menció també que l'any 2014 va ser l'any en què més persones van creuar la meta. Va ser l'any de la 20, aquesta marató. Efectivament, és l'any en què jo la vaig córrer, per cert, que es va entregar aquesta xaqueta de tallavents i commemoratiu. Bueno, José Vicenç, ara seguim comentant, David. Tens més persones? Sí, ja són les últimes participants, però no per això no són campiones, són campiones. Enhorabona, perquè heu aterrat a aquesta línia de meta i perquè ho heu aconseguit. Enhorabona. Estic supercontentes, la veritat és que... És lo important. De on sou? De on veniu? De Tavernes. De la Safor. Som així. La millor terra de la món. Pues sí, la millor terreta, per supost. Venim a ser costat, o sigui que... Pues ha costat molt acabar-la. No, que va.
va, què va. T'ha acompanyat. Jo tenia un mal trago de l'última que vaig fer i avui me l'ha llevat. Me'n vaig contenta a casa. Que bé, que satisfacció i alegria, no, de dir. Hasta l'altra, hasta la pròxima. Molt bé, pues moltíssimes gràcies. Ja gaudir i a descansar, eh? Moltes gràcies. Gràcies. Bueno, els últims participants. Hola, què tal, com estàs? Molt bé. De on sois? D'ací. De Gandia. Bueno, i com esteu? Cansats, sí, de veritat. No? Però ho heu fet en un ritme bé, tranquil·let, sí, sense presses. Sí, bé, bueno. Sí, pues hem faltat un poc d'entrenament perquè fa una setmana i pico que no fem res, però bueno, al final... Però ho heu acabat, que és lo important. Això és, sí, nada. Lo important. Bueno, enhorabona. Ara sí, la pròxima vegada segur que vos tenim així a tope, no? Segur, segur, sempre. Que ve més i millor. Això està segur, segur que sí, vaja que sí. Gràcies, gràcies. Adéu, gràcies. Marc, com podem comprovar, la gent ja està aplegant a contagotes a esta pista d'atletisme i pràcticament estem ja a punt de finalitzar esta 26 mitja marató Ciutat de Gandia. José Vicenç, ja m'agradaria veure't a tu córrer esta mitja marató el temps que feies, eh? Diguem-li a la gent que s'hi va massa tranquil·la. 2 hores, 17 minuts, pues jo acabaria sobre este minut, més o menys, o la primera vegada. 2:15 crec que vaig fer, imagina com anava. No havia fet una mitja marató en la meva vida, m'havia preparat la mitja, no vaig a negar-te, en un mes, o mes i mig, em vaig tornar loco i vaig dir la faig. I si no recorde mal, em sembla que José Vicenç també ha fet alguna vegada la mitja marató de Gandia. Recordo una que va parar per telèfon corrents, en directe. Crec que anava parlant amb el mòbil corrents la mitja marató de Gandia. Recorda aquella imatge mítica. Una imatge mítica ja de la història de la mitja marató és José Vicenç fent-la, corregant la mitja marató i fent-la en el mòbil en la mà. Pues bueno, es que no es puede llevar el móvil de la mamá. Yo os propuse que el proper any yo la vaig a fer. O sea, yo tinc claríssim. Tu a treballar. Jo a treballar, no. La farem mitimitat. Bueno, vale, va. Ja parlarem. El repte. Amb els caps de la realització, a veure si ens deixen. Perquè encara queden algunes personetes per arribar, però sí, ja nosaltres anem despedint. Portem al voltant, bueno, són les 9:40. Portem al voltant de 2 hores i mitja, més o menys, de directe amb tots vostès per a contar-los tot el que ha passat en esta mitja marató. Començàvem a les 9:15 del matí amb eixa eixida en la que, evidentment, volem demanar-vos disculpes per aquests xicotets problemes tècnics que hem patit. Ja saben que el desplegament tècnic és molt gran. Hem volgut estar en la platja de Gandia amb els corredors, hem volgut estar en l'eixida, hem volgut estar així també a la meta, en diferents punts per a contar-los tot el que passava. I bueno, hem tingut algun problema tècnic. Des d'ací, evidentment, demanar-los a tots disculpes perquè, bueno, pues, hem tingut algun problema amb el cable. La pròxima vegada eixida millor. I com deia, amb els últims corredors que arriben i just abans que facin aquesta entrega de trofeus, volem despedir-nos després de 2 hores i mitja. Començàvem en aquesta eixida, hem contat tot el que ha passat en 2 hores i mitja i ens despedim, José Vicenç, David Millet, recordant-los que això no és el final, sinó que és l'inici de la 27a edició de la mitja marató, que estic segur que tindrà lloc l'any que ve i que es portarà amb molta més tranquil·litat pandèmica i sanitària, estic segur, i que segur que intentarem batre el rècord d'aquestes prop de 3.000 persones amb la 10K i la mitja marató. Segur que sí. No, José? Estic totalment convençut. No, David? Ho intentarem. Per la nostra part, no va quedar. Nosaltres intentarem ser també un any més un nou punt d'animació. Donar-les gràcies, com no pot ser d'una altra forma, al Club del Cor del Garbí per l'organització, per permetre'ns estar així i contar tot. Donar-les gràcies als treballadors que fan possible esta mitja marató. Nosaltres així estem jiji jaja de xarreta, però així n'hi ha persones que des de ben matí han estat muntant tot este desplegament, a José Luis Estrugo, a José Joaquín Orrita, a Jordi Català, a Paco García, a Toni Hidalgo, a Rebeca Estrugo, també a nosaltres, José Vicenç, David Millet, que hem estat així contant-ho tot. Moltíssimes gràcies. I nosaltres sols queda despedir-nos, sense oblidar-nos de recordar-los que avui no s'acaba l'esport així. Que esta vesprada, a partir de les 4:30, 5:15, ens desplacem uns metres al Guillermo Lagüe per a contar-los la desena jornada
del Club de Fútbol Gandía afronta la Nucía B. A ver si pueden contar una victoria en ese nou partit del Club de Fútbol Gandía, así, así propet, así al Guillermo Lagüe, así en que nosotros seguimos trabajando, ¿eh? Creuar la cera. Sí, es ir de la pista de atletismo y entrar al camp de fútbol. Y ya está. David Millet, muchas gracias. Muchas gracias, Marc, de nou, muchas gracias, José, muchas gracias a Telesafor por la cobertura que doneu d'aquest esdeveniment. Moltíssimes gràcies. Gràcies. El Maldini de la mitja marató, la persona que més sap de la mitja, i no pel moño, sinó per... Jo, el problema és que no sabia qui era Maldini, jo pensava que era Paolo Cesare Maldini, que va, era un gran futbolista. Un gran futbolista, no. Ara, quan vas entrar, que era Maldonado. Maldonado, efectivament. Correcte, que era la persona que més sap de futbol, pues ell és la persona que més sap de la mitja marató. José Vicens. Gràcies, i fins l'any que ve. Fins l'any que ve, nosaltres tornarem, i recorden, a les 5 menys quart, més o menys, tornem amb vostès, amb el futbol, amb el Club de Futbol Gandia, front a la Nucía B. Una forta abraçada, i fins a la vesprada. Adéu.